Bona tarda a tothom. Anem a iniciar aquesta comunicació d'aquesta tarda amb el qual parlarem en referència a tot el que s'està tractant dels 40 anys de la mort d'en Franco amb una sèrie d'historiadors que han analitzat, que seran el que ara parlarà a continuació meva, en Josep Maria Reniu, després en Josep Maria Roig i Rosic, a continuació l'Amadeu Altafaig, i finalment en Vicenç Flor. Algú pot dir que falta una persona, si és en Sebastià Serra, que per una raó lleu de salut doncs no podrà ser-hi perquè està en un tractament muscular, diguem, no és una cosa greu. I aleshores, bueno, sempre diuen que les persones que presentem aquestes comunicacions al matí o a la tarda o aquestes ponències ens donen l'organització, ens donen uns minuts de reflexió, no?, perquè hem treballat aquests temes o perquè d'alguna forma o altra hi som propers. No? Jo he fet unes notes, amb el qual aquestes notes sí que voldria que servissin de reflexió de cara a estudis del futur, no? o del present. Clar, 40 anys de la mort de diguem, 40 anys del franquisme, i tan proper i tan desconegut. Això és una cosa que hem de tenir molt en compte. És a dir, més enllà de les disciplines històriques i els historiadors, de la gent que ens dediquem en aquest món, la gent normal i corrent moltes d'aquestes coses no ho sap. Vol dir que una de les obligacions, com en el seu moment de Pierre Vilar, en Termes o en Benet, per citar només historiadors que no hi són, és que l'obligació de l'historiador és arribar a la gent. I del franquisme moltes coses la gent no les sap. S'ha fet història social, se n'ha fet, valors desiguals, ara no estem aquí per criticar ningú, sinó per enaltir que la gent continua fent això, però sí que hi ha un element que és molt important i que potser a altres llocs del món s'ha fet més que amb nosaltres, que és la història de les mentalitats. La història de les mentalitats deixa un llegat que ho hem estudiat molt poc, és a dir, a vegades quan algú diu com és que la vostra societat és una societat amb la qual encara hi ha tanta herència i tanta pervivència d'elements autoritaris, no dialogants, i alguns fins i tot diuen franquistes. Això ho hem estudiat poc, és un tema amb el qual hauríem d'estudiar per aquí. Que consti que no és fàcil per una raó que avui mateix, aquest matí, com encara la universitat encara estem encara en funcionament, un alumne ho deia, no?, amb un treball que estava fent. Llavors, clar, es diu, és que ens costa enfrontar-nos-hi perquè al fi i al cap hem de parlar dels nostres pares o dels nostres avis. I aquesta generació de la immediata postguerra, educada en la postguerra, i sota el franquisme, que va viure la Guerra Civil o va néixer just de la Guerra Civil, que molts d'ells, molts d'ells és una generació grisa i anònima, no hem estudiat perquè hem de parlar d'ells i són els nostres pares i els nostres avis. I llavors les responsabilitats que potser a nivell català i a altres zones de l'Estat la gent no se sent tan responsable de la prevenció del franquisme, en altres llocs sí, i això també explica aquesta mena d'estudis que no existeixen, no? Hi ha una altra característica que és com una mena d'un tema que també aquí hem estudiat poc, que algun dia s'hi haurà d'avançar, que és la memòria del que no hem viscut. Tots nosaltres tenim una memòria de coses que no hem viscut, que ens han passat als nostres pares, han passat als nostres avis. I fonamentalment en referència al franquisme. Algú d'aquesta sala segur que ha viscut coses del franquisme, alguns per edat ho han viscut més o altres ho han viscut menys, altres gens, però tenim una memòria de coses no viscudes, de coses que ens han passat. I això determina molt del nostre pensament polític. Aquí també hi hauríem d'entrar amb això. Hi hauríem d'entrar amb aquesta anàlisi per una raó. Perquè hi ha coses que no podrem investigar si no és a partir d'utilitzar ara els testimonis que ens queden. Perquè no tindrem documentació. Documentació que està desplaçada vés a saber on, que no està catalogada, que no està arxivada o que està destruïda. I aleshores, d'alguna forma o altra, clar, això és, o ara ho fem o no es farà. Vaig a posar un exemple literari que entendrà tothom. Per no citar un historiador. En Pep Coll acaba de publicar un llibre que es diu Dos taüts negres o dos taüts blancs, o dos taüts blancs, dos taüts negres, no sé exactament l'ordre. És una obra literària basada en fets reals, apassionada, amb el qual hi ha l'assassinat de dos criatures l'any 57 o 60, i el pare i la mare,
el jutge que finalment va dir que eren innocents els assassins a canvi de misèria de diners, el jutjat d'instrucció de Lleida i el jutjat penal, aquest jutge va ser l'home clau que va marcar totes les pautes democràtiques a l'Ajuntament de Lleida. Això ho recollim amb testimoni, no ho trobarem. Aquest perquè és un cas d'una població molt concreta que s'han fet una obra literària gràcies a Bacoll, que per cert els recomano que s'ho llegissin, que llegeixin aquest llibre. Seguts, perquè és d'una... és literatura la més dura i inimaginable a la... al Pallars Jussà i basat en fets reals. No és història inventada, és sobre gent que nosaltres hi vivim contínuament. I, va, si això no es recull, es perdrà. I així tants i tants i tants testimonis que si això no es recull es perdrà. Una altra característica, tres elements més per donar pas al Reniu, no? Però aquesta reflexió inicial, no? Una altra característica seria en referència a la memòria històrica. Això se n'ha parlat molt i ara se'n parlarà més perquè, com saben vostès, a conseqüència dels canvis que hi ha hagut als ajuntaments de tot Catalunya, doncs hi ha canvis i hi ha una certa preocupació dins del món de la història a veure què es farà. Per què? Perquè havíem aconseguit un consens mínim i ara a veure què passarà, no? Només no puc dir res més que això, una certa preocupació. Sobre arxius s'ha avançat moltíssim, hem de citar, enaltir i agrair una altra vegada tota la llei que va fer en Max Kanner, això va ser fonamental amb la Catalunya en general, però encara, diguem, moltes d'aquestes possibilitats d'arxius encara s'ha de recollir moltíssim, molta més, sobretot del franquisme, eh? I aquí ens falten testimonis, ens falten memòries, ens falten actuacions, ens falten referències, etc, etc. Moltes d'aquestes coses, de cop i volta hi ha una persona que publica el seu llibre de memòries i ens explica una sèrie de fets de la població en concret o del que ha viscut que sorprèn a tothom. Per què? Perquè als arxius no hi és. I perquè ell ens ho explica i dona els testimonis de les coses viscudes. Estic pensant en la ciutat de Badalona, un llibre de memòries que acaba de sortir que ens explica una Badalona de postguerra desconeguda, perquè clar, tot això no està arxivat. La vida quotidiana, unes misèries de tota mena que es poden, inimaginables si no ho llegeixes. No? Clar, un altre aspecte, el penúltim, o l'avant penúltim, eren les responsabilitats. Aquí no hi ha responsabilitats personals. És impossible. I la gent busca responsabilitats. Aquí no es busca responsabilitats de ningú. Totes les persones que tenien responsabilitat política com a mínim tenen 95 anys. Això no té sentit. El que es busquen són les responsabilitats ideològiques, de pensament, d'actitud, aquestes perquè sempre la història les condemni. No perdó a tothom, però mai oblida les coses que es van fent referència a l'abús del poder sobre les persones, amb totes les característiques, amb totes. Llavors hem d'anar a buscar les lleis, aquestes responsabilitats, amb tota una legislació. No? També hi ha com una mena de... de tant en tant apareix en la història com una mena d'actitud revisionista de oblidem-ho perquè ara ja estem en una època diferent, ara ja han passat molts anys, etc, etc. Els pobles es fan a partir de la seva memòria, a partir de la seva història, a partir del seu fet, no? Només els vaig a posar un exemple que tots vostès que estan en aquesta sala ho coneixen absolutament, no? Hi ha, jo diria, pel que jo he pogut intervenir, ho conèixer, ho coordinar, milers de persones que ara han descobert que el 2014 no és un invent de fa 10 anys, no és un invent del Tribunal Constitucional de fa, sinó 300 anys. Què hem fet? Doncs a tot arreu de Catalunya s'ha fet conferència a tot arreu explicant el que és el 1714. I molta gent sortir a aquestes conferències que hem fet un munt d'historiadors dient clar, és que això ve de lluny. Clar, que ve de lluny. Per això no aquesta mena de... d'una certa tendència, gent que diu oblidem-ho perquè estem en una societat democràtica, etc, etc, i el franquisme sortirien coses molt fosques, no, ni molt menys. I l'últim que volia dir és que malgrat tot, aquestes crítiques no s'ha de deixar de destacar que hi ha tota una generació de nous historiadors, de noves promocions i de nova gent i d'historiadors doncs, d'edat ja més madura que continuen amb els estudis que s'han fet sobre el franquisme i que hem de tenir molta esperança. Avui dia cap persona, si no és d'una actitud antidemocràtica, el conjunt de Catalunya, el conjunt de l'Estat espanyol, defensa el franquisme.
cap persona que pensi, ho pot fer algun partit polític fent trampa, però defensar-lo no el defensa ningú, això és un gran èxit social i cultural. Bueno, això és el que els volia dir d'aquestes reflexions, que ja saben vostès que la història és com una mena de moviment tectònic que avança molt lent, però que és, no retrocedeix aquest moviment tectònic, així és la història. No? Ara ens parlarà amb referència, diguem, als partits polítics i itineraris electorals, en Josep Maria Reniu, ell és professor de la titular de la Ciència Política i de l'Administració de la Universitat de Barcelona, és membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional del Govern de la Generalitat de Catalunya, és especialista en governs de coalició, és un dels que ha treballat sobre com a observador de governs de coalició a Catalunya i també ha treballat molt en referència, diguem, tot el sistema del vot electrònic. Entre les seves obres, entre altres, jo citaria aquestes més fonamentals, que serien la formació de governs minoritaris en Espanya, del 76 al 96, els governs de coalició, de pactar per a governar, i l'últim que citaré d'ell és els governs de coalició en les comunitats autònomes espanyoles. La forma que funcionarem és que el ponent tindrà 20-25 minuts, tots, i si després al final de la sessió avui, quan pleguem cap allà a les 7 de la tarda, doncs a quarts de 7 llavors sí que podríem entrar en una tertúlia, un debat, un diàleg, si vostès volen. Jo, Maria, com vulguis. Moltes gràcies, professor Soler. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la convidada a prendre part en aquest simposi. És un plaer i un honor personal i acadèmicament de poder compartir amb tots vosaltres algunes reflexions, però abans voldria fer tres prèvies, més enllà de l'agraïment que és sentit i sincer. Primera prèvia, soc politòleg i per tant això implica també una aproximació a l'objecte d'estudi que és bé peculiar en alguns àmbits. Segona prèvia, en el moment en què se'm va proposar aquesta petita xerrada, hi havia dues qüestions que eren prou rellevants. La primera és l'amplitud temàtica de l'objecte, partits polítics, itineraris electorals, estarem d'acord que és una qüestió bastant ampla, però, tercera prèvia, d'entrada, en aquell moment, i com que el simposi es va organitzar, si apagues aquell, em sembla que no farem... No, és que estava posant el rellotge. No, el d'allò. Ah, perdó. Sí, perquè ara, que si no s'acopla, em semblava... Atès que l'organització es va fer de manera correcta i com és esperable, més amb un bon simposi, en el moment de començar a planificar l'estructura del que intentaria sintetitzar en aquests 20 minuts, la idea inicial era força senzilla. Era fer un dibuix de quins han estat aquests partits, quina ha estat aquesta evolució dels partits, com s'han desenvolupat també dinàmiques de competició o d'aquests itineraris electorals, analitzant sobretot Catalunya, però els paral·lelismes també amb l'àmbit espanyol, aquelles diferències amb l'àmbit espanyol, i per entendre'ns, bàsicament la qüestió era, escolta, no té massa problema perquè malauradament és una situació força plana, o era una situació força plana. És a dir, des de la mort del dictador i el procés de recuperació de les llibertats democràtiques, de l'associacionisme polític en plenitud de facultats fins avui en dia, o fins fa molt poc, podíem dibuixar una línia força continuista amb alguns arguments que donarem. Però no presentava més enllà d'aquests problemes d'ordenar un volum tan gran de temps en una exposició més aviat breu. La idea de fons quina era? Escolteu, no ha canviat res, o si voleu allò al principi aquell lampedusià que a fi de comptes no acaba canviant res, i dos, les expectatives que s'havien generat en l'àmbit dels partits polítics, en l'àmbit de la participació política, en l'àmbit dels processos electorals, en l'àmbit, a fi de comptes, aquesta amalgama entre partits, itineraris electorals, funcions de les eleccions, donar veu a la ciutadania, etc., tindria una conclusió força senzilla, que aquesta encara mig la podem mantindre, que és la de no s'han assolit les expectatives dipositades en la recuperació de la democràcia. És a dir, després de tot aquest període,
després de la mort del dictador, després de l'establiment d'un nou marc jurídic com és la Constitució, després de la recuperació de les llibertats al nostre país amb l'Estatut del 1980, posteriorment amb la reforma, etc., etc. En tot aquest període podríem dir que les expectatives no acaben de ser assolides o no acaben de ser les que esperaríem o les que haguéssim esperat en el seu moment. Però fixeu-vos que aquest plantejament, que era força lineal i era força pla i bastant assolible en poc temps, els últims dies, les últimes setmanes, recordeu que us deia, els contactes per la participació en el simposi comencen fa temps i per tant de manera ben feta, excel·lentment feta, resulta que aquest esquema que jo m'havia anat dibuixant pràcticament podríem dir que ahir acaba de rebre allò una estocada, perquè clar, trobem que en aquest període des de que se'm diu, escolti, parli'ns vostè d'això, jo moltes gràcies, com no, ens trobem que el gran partit hegemònic del nacionalisme català moderat, tant en termes d'implantació territorial, d'implantació social, d'implantació electoral, com era la coalició, la federació Convergència i Unió, s'ha esberlat. I per tant, tenim una situació que aquí sí que ja no és tan lineal, sinó que comença a marcar, com si estiguéssim veient una gràfica d'aquelles dels batecs del cor, doncs, home, un batec molt important. Però encara n'hi ha un altre, que no pressuposa res de conclusions en aquest moment, però obre una finestra com a mínim d'unes expectatives o d'unes incerteses, veurem com es concreten, encara més rellevants. Què és dir, en l'àmbit català, ho estem sentint des d'ahir o des de fa 2-3 dies, fixeu-vos l'evolució, l'acceleració dels temps, i sobretot els que són mestres i especialistes en l'estudi de la història, aquestes plaques tectòniques de les que parlava el professor Soler, fixeu-vos si s'han accelerat aquestes plaques tectòniques, que resulta que estem a les portes d'un escenari on precisament això que vinc a parlar-los pot no tenir sentit. Estem discutint, o s'està discutint, o és qüestió de domini públic, el plantejament d'un escenari en el qual els partits, els principals partits del nostre país, es farien a un cantó. I estaríem parlant del ressorgiment, entre cometes interrogants, d'una societat civil, però no com a societat civil, sinó inclús com a societat política. Per tant, fixeu-vos, en qüestió d'una setmana, i a més amb això, encara estem a l'universitat, acabant el curs, i a més com a cap d'estudis planificant el curs vinent, doncs encabir tota aquesta situació en 20 minuts escassos, dels quals 5 ja me'ls he menjat amb les prèvies, doncs podeu imaginar-vos que és entretingut. En tot cas, intentaré fer la panoràmica que portava al cap introduint les píndoles que siguin precises. Una pinzellada d'entrada, que no em resistia a fer-ho i més en un entorn on l'element demogràfic, on l'element històric hi ha més, on el leitmotiv, a fi de comptes, del simposi és aquest transcurs dels 40 anys de la mort del dictador. Més enllà de petits errors puntuals, però com a pinzellada, a partir de les darreres dades capturades allò a la taula de l'IDESCAT, podríem construir aquesta distribució de la població catalana avui en dia, tota la població, no he entrat aquí d'aviams, immigrants, no, tots els que estem aquí. Tres detalls. Primer detall, encara prop de 2 milions de ciutadans, de catalans, van viure 20 o més anys de dictadura franquista. O sigui, encara hi ha, això que el professor Soler apuntava de dir, escolta, és que si no ens estarem quedant sense testimonis, encara que siguin, òbviament, el ventall d'edat és molt ample en aquest tall que faig aproximadament els 60-64 anys, però encara tenim un volum important de gent que té l'experiència vital. I per tant, ja, jo vaig néixer el 69, vull dir, jo aquí no conto pràcticament. Escolta, 69, com podeu comptar, no vaig viure aquella situació com a mínim de manera conscient, sí que la vivia a casa, soc bigatà, sí que la vivia a Osona, però no de manera conscient. Però la dada jo crec que és rellevant. 2 milions de persones. Més de 4 milions no vàrem, i aquí sí que m'incloc directament, no vàrem poder votar la Constitució. Però no vàrem poder votar tampoc l'Estatut d'Autonomia de 1980. Per tant, no vàrem ser,
aquests 4 milions, 3 milions i escaig, no vàrem ser protagonistes del que venim a parlar ara, d'aquesta evolució, d'aquests partits i d'aquests itineraris electorals, en el moment inicial, en el moment genètic, més endavant sí, però en aquell moment genètic d'establiment de les regles del joc, no. I finalment, una dada que jo crec que també és important, perquè ens està marcant precisament aquest relleu i aquest canvi d'escenari, una qüestió que teniu molt present, òbviament que és prop de 3 milions de catalans han nascut després de la mort del dictador. Per tant, tenim uns escenaris on hi ha una part de la ciutadania, i no només amb el 1714, amb el tricentenari, com apuntava el doctor Soler, sinó amb actes com aquests, que són terriblement, són imprescindibles per que aquests 3 milions de ciutadans que han nascut després de la mort de Franco sàpiguen quin és les arrels que tenim al darrere, quin és el passat que tenim i quines d'aquelles, diríem, aquelles arrels de males herbes encara ens atenallen en algunes parts del nostre cos, per dir-ho d'alguna forma. Molt bé, passem d'aquesta pinzellada per situar-nos, per saber, clar, que hi ha un apartat, tenim un escenari que és el que compta. Una primera part, de l'esclat a l'ocàs dels partits, per dir-ho d'alguna forma. La recuperació de la democràcia, la recuperació, a fi de comptes, a partir arran de la mort del dictador, però a fi de comptes el període aquest del tardofranquisme i aquests moviments, ens porten a una situació que ja és coneguda, que és la mutació, mai sense perdre tot l'essència, del que era el movimiento, que era, a fi de comptes, el partit únic franquista, en una... Això se'n va dir la sopa de lletres, perquè després tampoc és tant en termes d'importància, però, a fi de comptes, el pas d'aquest escenari de tancament ideològic, de tancament polític, de tancament, a fi de comptes, de llibertat associativa en l'àmbit polític, inclús un escenari on recordaran les expressions dels partits taxi, dels partits cabina, allò, partits o microformacions que pràcticament naixien com a bolets, com si haguessin caigut espores de bolets al terra, i apareixien formacions que bàsicament els seus integrants es deia en aquells moments que podien cabre en una cabina telefònica els menys o en un taxi els més. Què implica això? Implica l'intent de reconstruir, a fi de comptes, un escenari polític. Un escenari polític que tot s'ha de dir. La reconstrucció o la nova construcció d'aquest escenari polític no pot ser deutora d'un escenari que en els seus moments havia estat caracteritzat per la inestabilitat. Inestabilitat política entre els mateixos actors, inestabilitat que havia traspuat el conjunt de la societat i el conjunt de les institucions, per la qual cosa, per exemple, quan ens trobem aquest escenari d'entrada o de trànsit d'aquest moviment dels partits taxi, els partits que vinen, només agafant en aquest moment els partits que es legalitzen o que s'inscriuen al registre del Ministeri de l'Interior només en l'any 1976, de l'octubre al desembre del 76, trobaríem, per exemple, aquestes formacions, òbviament la primera, Falange Espanyola i de les Cons, o Nueva Izquierda Nacional, Partit Agrari, Partit Laborista, en fi de comptes, formacions que inclús avui en dia no han estat dissoltes, i si ho han estat, no han estat, diguéssim, depurades de les bases de dades del registre d'associacions, fins al punt que hi ha una miríada de partits i micropartits i formacions i plataformes, però que és crida l'atenció que en aquests moments inicials, 1976, quan es comencen a recomposar els espais, l'escenari que tinguem sigui un escenari de, podríem dir-ne inclús de Big Bang, i per tant múltiples formacions. En el període 76-79 el recompte surt fins a 469, si no em falla la memòria, formacions polítiques que moltes d'elles ni arribaran a presentar-se, sinó que respondran a altres criteris, precisament de intentar reubicar-se políticament a partir de trajectòries que venen del mateix franquisme, dels mateixos quadres de l'administració pública, però com a mínim crida l'atenció que es produeixi aquest moviment pendular tan fort,
d'una situació pràcticament de partit únic, per bé que hi havia formacions clandestines, etc., però vaja, d'una situació de partit únic a una situació de destrossa en termes de multiplicitat de microformacions. La reconstrucció d'aquest espai polític a casa nostra seguirà força el criteri, per bé que també apareixeran formacions molt més petites, però en tot cas sí que se simplifica força l'escenari de múltiples formacions polítiques que trobàvem a la Segona República. El llistat seria molt ampli, des de republicans d'esquerra, formacions de centre, formacions de dreta. Aquí podríem fer un llistat molt ampli, ja el podríem resumir força agafant com a principals POUM, PSUC, Esquerra, l'Acció Catalana, la Lliga, com a grans actors, que bàsicament en aquesta recuperació de l'espai democràtic a Catalunya 1980, per les eleccions de 1980, s'acaben sintetitzant en unes opcions molt més reduïdes, molt més, com veurem ara seguidament, molt més, diguéssim, permeteu-me dir-ho, molt més a la catalana, rendibilitzant molt millor els esforços que es fan des d'aquests actors polítics per intentar reconstruir aquest espai. Recordeu les primeres eleccions, el 1980, al Parlament de Catalunya, el PSC, el PSUC, el Partit Socialista d'Andalusia, curiosament va ser l'única vegada que apareix, aquesta coalició de centristes de Catalunya, UCDs, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, són els que obtindran representació, dibuixant ja una pauta que anirem mantenint en el temps, que és la de primera gran diferència de Catalunya respecte de l'escenari polític espanyol, però també de l'escenari polític subnacional espanyol o autonòmic espanyol en la gran majoria de comunitats autònomes, que és un escenari de pluralisme polític i un pluralisme polític moderat, on la competència és una competència essencialment centrípeta, per tant, els actors competeixen per un espai central, a diferència d'un escenari a l'estat espanyol, però també replicat en les comunitats autònomes a partir, sobretot, del 83, quan es van generalitzant les comunitats autònomes de règim comú, on es mimetitza l'esquema espanyol de dos grans formacions. Amb tots els meus respectes, només faltaria, però sempre faig servir, i sobretot pels alumnes, i jo crec que és una visió que es veu força, força gràfica, faig servir sempre la mateixa imatge, que és comparar, ja us dic, des del més absolut dels respectes, la dinàmica política extremenya amb la dinàmica política catalana. Ens dibuixa dos patrons radicalment diferents. En el cas català, diem aquest pluralisme moderat, aquest pluralisme de competència centrípeta, mentre que en l'escenari extremeny, però per extensió la resta de l'estat espanyol i la resta de comunitats autònomes, llevat de les qüestions de la insularitat tant a Canàries com a les Illes Balears i en el cas basc, òbviament, també per les peculiaritats d'una presència molt forta d'un sentiment nacional, un sentiment identitari molt poderós, però a la resta dels territoris i a nivell estatal el que es dibuixa és un escenari bipartidista, en alguns casos imperfecte, però un escenari bipartidista que podríem assimilar a blanc i negre i un escenari en colors. És a dir, un escenari ric, plural, que el que fa és integrar els punts de vista, integrar les dissensions a partir d'aquesta competència centrípeta, es competeix pel centre de l'electorat, mentre que la resta, la competència seria més aviat centrífuga, és a dir, creant dos grans blocs, un a l'esquerra, Partit Socialista Obrer Espanyol, atès que és coneguda de tots la debacle del Partit Comunista Espanyol, unes expectatives molt elevades en tant que formació que era la que semblava que portava el pes de la clandestinitat de la lluita antifranquista, però quan arriba el moment és el Partit Socialista Obrer Espanyol el que acaba colonitzant i hegemonitzant l'espai de l'esquerra espanyola, i primer la UCD com a fruit del control dels recursos de l'administració pública franquista i posteriorment l'evolució, la desaparició de l'UCD i el creixement de l'opció conservadora d'Aliança Popular, posteriorment
Partit Popular. Però fixeu-vos, la reconstrucció dels espais va en aquesta direcció, en dues direccions radicalment diferents. Pluralisme versus aquest bipartidisme imperfecte. Tindrà raons de ser. Fixeu-vos, en aquesta primera part que dèiem de l'aparició, de l'esclat dels partits, hi ha una dada que és força interessant. I només en termes quantitatius i fent un petit càlcul, vull dir, no vinc pas a ficar allò grans dades de grans correlacions. Mireu, molt senzill, quantes candidatures es presenten a cada elecció a l'àmbit estatal i a l'àmbit català? I d'aquelles, quantes n'obtenen representació? I per tant, construeixo un percentatge molt senzillet d'efectivitat. És a dir, com la societat que hi ha al darrere d'aquestes classes polítiques o d'aquesta elit, avui en dia per quedar molt bé diríem aquesta casta política, però és un concepte que no m'agrada, d'aquesta col·lectivitat política, acabes marxant o acabes sent més racional en l'ús dels esforços polítics, econòmics, socials que tenen al darrere. Fixeu-vos, els millors valors en efectivitat en l'àmbit espanyol els trobaríem al voltant d'un 25%. És a dir, una de cada quatre candidatures obtindria representació. Òbviament, la magnitud és molt més gran, però estem trobant que en el 77, 81 candidatures, el 93, torno a repetir, 81 candidatures, el 2000, 96, 86, 97, 61, valors estratosfèrics que ens porten sempre a un escenari igual de 10, 11, 12 formacions amb representació al Congrés dels Diputats. Petit miratge. Aquesta representació no vol dir, i en termes tal qual ho dic, no vol dir que comptin per alguna cosa. És a dir, la dada ens està dient, escolti, sí, hi ha la legislatura actual que ha d'acabar aquest any, hi ha 13 formacions representades al Congreso de los Diputados. Però això en termes pràctics implica que d'aquestes, a sobre, que d'aquestes 13 només compten dues. Hi ha molt a estirar. Sabem que tenim una situació de majoria absoluta per part del Partit Popular. Anem a l'altra banda. En el cas català, òbviament, la magnitud és molt més petita, però fixeu-vos, els volums d'efectivitat són molt més elevats. És a dir, atès que la magnitud és més petita, atès que la capacitat que té el sistema per integrar punts de vista diferents, per generar aquest pluralisme polític, és més efectiu, ens trobem que les formacions són bastant més curoses a l'hora de malbaratar o no recursos. I per tant, fixeu-vos, aquí els valors més elevats els trobem per sobre del terç, i llevat del 2010 mai baixen del 25%. És a dir, o una de cada tres formacions obté representació, o en el pitjor dels casos una de cada quatre. En el pitjor dels casos, a l'estat espanyol era, per exemple, una de cada 10. És a dir, la dada que ens està il·lustrant, per una banda, baixa efectivitat a l'àmbit estatal, però que a més, inclús aquestes 10, 11, 12 formacions no acaben tenint un pes específic real, i en canvi, a l'àmbit català, ens està dient més efectivitat de l'oferta, però a sobre amb la capacitat de major joc polític per part de les diferents formacions. Per tant, de l'aparició, de l'esclat, múltiples formacions que intenten reconstruir un espai que venia llastrat sobretot per l'estigma de la inestabilitat de la Segona República, de la suposada inestabilitat de la Segona República, la inestabilitat política i parlamentària de la Segona República. En aquells moments, en l'interim, malgrat que aquí hi havia una dictadura, a Europa s'està produint un procés de racionalització parlamentària i, per tant, un procés que el que farà serà ajudar a donar més estabilitat el funcionament dels sistemes polítics, el funcionament dels sistemes parlamentaris. Arribem a l'escenari contrari, de l'esclat a l'ocàs d'aquests partits tradicionals. Fixeu-vos, només a tall d'exemple, passem d'un escenari
d'aquestes formacions el 1980 a un escenari, òbviament no totes estan presents al Parlament de Catalunya, però sí que, malgrat no estar presents al Parlament de Catalunya, sí que estan presents en l'imaginari col·lectiu o en els diferents nivells politico-territorials existents. Des de les candidatures d'Unitat Popular o aquests de Podemos, amb la seva fórmula de confluència d'En Comú, Badalona En Comú, Barcelona En Comú, Procés Constituent, les decisions del Partit dels Socialistes de Catalunya, etc. etc. Què estem dient? Estem dient que en aquest trànsit, en aquest trànsit des de 1980 fins avui en dia, i ja us dic, aquesta seria una transparència que ja quedaria una mica antiquada, el que sí veiem és una posada al dia de l'oferta política en l'escenari polític català, que difícilment trobem en l'escenari polític espanyol, per una qüestió molt senzilla, o almenys des del meu punt de vista molt senzilla, perquè les regles del joc dissenyades, sobretot des del punt de vista de l'Estat espanyol, impedeixen que es faci efectiva aquesta transformació gradual que hauríem esperat en el seu moment. És a dir, el disseny de les regles del joc, d'aquests itineraris electorals, d'aquesta competència electoral, jo crec que es fonamenta, si voleu, una mica així, també agafat una mica per la temàtica de fons, en la idea de l'atado y bien atado. En quin sentit? Doncs en aquests tres. Un, que sembli proporcional, quan es dissenyen les regles del joc, que semblin proporcionals. Dos, que es garanteixin governs forts. I tres, que les alternances siguin previsibles. Ras i curt, la idea de fons, o una de les tesis que jo crec que és plausible mantindre, la tesi de fons en la recuperació de les llibertats democràtiques a l'Estat, que per sort no acaba de fer forat a l'àmbit català, és mantindre un sistema polític, podríem dir, molt proper en la seva concepció al de la restauració canovista. Per tant, la idea quina és? Escolti'm, un sistema electoral que, a partir de l'excusa de consolidar la naixent democràcia, esmerci tots els esforços en garantir la fortalesa, la solidesa, en fer que els partits, aquests partits que neixen, que hem vist en aquest moment, que neixen o que recuperen un cert nivell de protagonisme a l'escena política espanyola, també catalana, però sobretot espanyola, s'enforteixin el més aviat possible. Dos, que a sobre aquests partits que s'enforteixin no hagin de patir en cap cas pel possible enfrontament parlamentari i possible inestabilitat parlamentària que es creu erròniament que deriva d'un sistema parlamentari. És a dir, jo m'he dedicat tota la vida a l'estudi de governs de coalició i és força entretingut buscar, quan feia la meva tesi, va ser per sort o per desgràcia la primera que es va fer a l'Estat sobre la matèria, trobava articles en premsa de mestres politòlegs, a més progressistes, a més de l'esquerra, vinculats històricament al Partit Socialista espanyol, que criticaven qualsevol tipus de pacte, qualsevol tipus de negociació, qualsevol tipus de possible entesa entre diferents formacions, fos el nacionalisme català, el Congrés dels Diputats, amb el Partit Socialista, per exemple, utilitzant arguments de poc menys que d'indesitjabilitat, de caos polític, inclús algú parlava de símptomes malaltissos del sistema. Per què? Perquè la idea que qualla a partir de la transició és això que dèiem, que sembli proporcional, el sistema electoral espanyol no és proporcional, genera efectes majoritaris en tots i cadascun, llevat de 7-8 districtes, en tots i cadascun dels districtes, per tant són 52 eleccions simultànies, no una. Dos, que es garanteixin governs forts
blindant la figura del president i, per tant, arbitrant mecanismes per donar-li consistència màxima, i tres, que les alternances siguin possibles perquè només permeto que puguin aparèixer dos grans actors. Tot això amanit amb una baixa qualitat dels partits, que en el temps anirà fent-se cada cop pitjor. Baixa qualitat en el sentit de una dèbil implantació, baixa qualitat en el sentit de un nivell molt baix de militància. Les dades de militància comparades amb altres democràcies occidentals europees són irrisòries en aquest sentit. I a més un electorat no massa fidel, amb la qual cosa aquest escenari de blindatge del partit com a actor polític s'acaba convertint a més en... acaba generant un efecte que impedeix que es renovi, impedeix que evolucioni, que és una baixa identificació partidista dels ciutadans espanyols i també en bona mesura catalans. Fixeu-vos, aquesta situació, aquest atado y bien atado, aquest disseny de fons, en l'àmbit espanyol funciona molt bé. Allò que dèiem, el blanc i negre espanyol, el bipartidisme espanyol, el pluralisme polític català. Fixeu-vos, aquí teniu un càlcul molt senzill de percentatge d'escons del primer i segon partit sumats a l'àmbit espanyol i a l'àmbit català. La fila blava, la columna blava és l'àmbit espanyol, fixeu-vos, per sobre del 80% en tots els casos, amb una tendència a mantenir-se, a consolidar-se perfectament. Aquí podeu fer una petita nota mental, allò de vamos a romper el bipartidismo, em permeto, no tinc bola de vidre, òbviament, ni allò péndulo pendulito, però goso dir que és molt difícil, si no impossible, de fer-ho, perquè el disseny del sistema no ho permet, i ara ho veurem amb quatre dades, però fixeu-vos en canvi en el cas català. Després d'un període on Convergència i Unió esdevé força hegemònica, on durant tres legislatures gaudeix d'una majoria absoluta còmoda a partir d'una primera legislatura com a mínim molt interessant en l'estudi de com s'articulen les dinàmiques de coalició, les dinàmiques dels pactes, més enllà de la quarta legislatura trobem un escenari on es consolida precisament la inversa, el revers, que és el pluralisme polític. La idea de fons és el pacte, la negociació, seure's, cedir, transigir, negociar, etc. Aquí s'entén, i aquesta és una fortalesa que jo crec que hem de reivindicar, s'entén com a signe de fortalesa política, en la capacitat de construir quelcom col·lectiu. Mentre que en la perspectiva de l'Estat s'acaba entenent el pacte com el revers de tot el que dèiem, com a xantatge, com a imposició, com a signe de debilitat política per tirar endavant un projecte propi, etc. Atès que anem una miqueta justos, com sempre, fixeu-vos, aquí hi ha el problema. Quan algú parli de anem, es trencarà el bipartidisme, etc., si només voleu quedar-vos amb una idea d'aquesta breu intervenció, quedeu-vos amb aquest quadre. El que tècnicament se'n diu un malapportionment, una mala distribució volguda, constitucional, està a la Constitució del 78, això, dels escons que s'escullen a l'àmbit estatal. Fixeu-vos, en districtes petits, que són tots aquests, des d'Àlaba fins a Saragossa, llevat d'Alacant, Màlaga, Múrcia, Sevilla, València, Barcelona i Madrid, s'escullen el 64% dels escons. Mentre que la població, aquest és un quadre que havia publicat fa un parell d'anys en un article, mentre que el cens era de poc més del 55%. És a dir, una sobrerepresentació de 8 punts percentuals. Dit d'una altra manera, si jo sóc el Partit Popular o el Partit Socialista, puc anar a fer campanya només en aquests districtes per garantir-me la victòria electoral. I tant me fa si Convergència, Esquerra, Iniciativa, Podemos, que sé jo, Espanya en Comú o el que sigui,
se'n va a competir a Alacant, Màlaga, Múrcia, Sevilla, València, Barcelona, Madrid. Ah. La pregunta és, on és la proporcionalitat del sistema que ha de permetre un escenari polític plural, divers, on les interaccions en lloc? La dada, Sòria, 2-3 diputats, en funció de la població, a vegades corregeix una mica. Imaginem 3 diputats. Tot aquell llindar electoral és el 3%, si només hi ha 3 diputats en joc, o assoleixo el 30% o no tindré cap representació. Recordeu la queixa històrica d'Izquierda Unida, del Partit Comunista en el seu moment, d'Izquierda Unida en el seu moment, dient, escolti, com pot ser que jo tingui 1,5 milió de vots i només tinc 4 diputats i altres formacions que el concentren en districtes grans amb la meitat dels vots tenen 3 vegades els meus diputats? Doncs miri, perquè no és una elecció, perquè són 52. I això està volgut sistèmicament. És la idea aquella del règim canovista posat al dia. Per sort, a Catalunya, tot i que malauradament, i necessito dir-ho si no esclato sempre que puc ho faig, malauradament hem assistit ahir a l'enèsim escenari d'error polític històric de no aprovar una llei electoral pròpia de Catalunya. Després ens omplim la boca d'autogovern i d'independència, però no som capaços d'aprovar la primera llei que cal aprovar en el funcionament d'un sistema polític democràtic, que és la llei electoral. Malgrat això, hem estat capaços de vehicular aquell pluralisme polític amb certes inestabilitats que venia de la Segona República en un escenari de pluralisme moderat des de 1980. Fixeu-vos, aquí teniu l'evolució. Això és tret d'aquelles dades que fa Jesop i que són molt interessants i que més gràficament són vàlides. Fixeu-vos com a Catalunya l'escenari és molt diferent. Per què? Doncs perquè anem tenint 5 actors que tradicionalment tenen una representació, tenen una presència més o menys consolidada en el territori, òbviament amb Convergència i Unió plenament consolidada en tot el territori, amb una Esquerra Republicana que va fent una mica allò com el Guadiana, diríem, va apareixent i va desapareixent en el territori, però va consolidant posicions i, sobretot a partir dels Socialistes de Catalunya i SUC, Iniciativa i el Partit Popular, UCD, Partit Popular, que es concentren sobretot en aquesta macrocefàlia demogràfica que tenim en el nostre país, que és la zona metropolitana, on també poden capturar molt més recolzaments. Fixeu-vos, perquè aquest quadre és bonic. Partit guanyador a cada comarca. Fins aquí veuríem la dinàmica. Fixeu-vos ara, però, com canvia l'evolució del segon partit a cada comarca. Què ens està dient això? Ens està dient que, a diferència de l'àmbit estatal, Catalunya encara manté una dinàmica política, encara va evolucionant amb diferents comportaments, amb diferents executòries polítiques. Finalment, dues qüestions molt breu perquè ja estem allò a la campana. El que en podríem dir l'excepcionalitat catalana, que és el que justifica aquesta diferenciació que intentava dibuixar. De l'eix al quadrant. Espanya, ho dèiem abans, l'estat espanyol, l'estructura política del sistema polític espanyol i de competència electoral, només la podem entendre amb un eix esquerra-dreta. I per tant, aquesta competència tendeix a generar aquests dos grans blocs. Catalunya l'hem d'entendre amb un quadrant. Hem d'afegir no només a l'eix esquerra-dreta, l'eix, diguem-ne, descentralització-centralització, diguem-ne, catalanisme-espanyolisme, la qüestió nacional a fi de comptes. Aquí és curiós, hi ha una gent que treballa sobre veure com, on es posicionen els programes i on es perceben els ciutadans que estan en aquests programes. Segona qüestió, de l'oasi català a el que se m'ha ocorregut dir-ne la Dinamarca de la Mediterrània. És a dir, el paper dels governs de coalició, el paper de les dinàmiques de cooperació entre els partits com l'element definitori de la política catalana, en contraposició a una dinàmica d'enfrontament radical i de majories absolutes pròpia de l'estat o del sistema polític espanyol. La idea és aquesta. Elements de disseny sistèmic que impedeixen
la posada al dia d'aquests actors, finançament públic, baixa qualitat dels partits, però a més també manca d'incentius per part de les regles del joc, del sistema, però amb una diferència molt important. Del blanc i negre d'aquesta dinàmica bipartidista espanyola a una dinàmica, diguem-ne, de colors, on Catalunya destaca pel pluralisme i per la capacitat de generar punts de trobada. Moltes gràcies. Com hem dit, per als que potser ha arribat una mica més tard, si cas faríem el debat, si és que n'hi ha al final, i ara passaríem amb el segon ponent, que és en Josep Maria Roig i Rossich, amb el qual ell ens parlarà de Espanya i Catalunya, 40 anys de desencontres. En Roig i Rossich és professor emèrit de la Universitat Rovira i Virgili, és especialista, com tothom sap, en referència a la dictadura del general Primo Rivera, la biografia o els estudis al voltant d'en Francesc Macià, i ha coordinat diversos estudis sobre la Generalitat, i ha dirigit molts estudis, però voldria destacar el de la Generalitat i després el de la Mancomunitat de Catalunya. També va ser i és, bueno, ha estat director de la revista Catalunya i ara ell té la paraula. Moltes gràcies. Dues prèvies també. Em sumo a l'agraïment per la vostra assistència, a l'agraïment perquè se m'hagi convidat a parlar. I segona prèvia, aquesta de que ens hem queixat gairebé tots, de que tenim poc temps, de que la temàtica és molt àmplia, la promesa de que serem curts, després ningú compleix, gairebé ningú. Jo procuraré ser una mica breu, però també vull dir d'entrada que sí, accepto ja d'entrada dir que seré breu, que seré incomplet, que seré fragmentari, perquè realment el temps de 25 minuts no dona per més, no dona per parlar de les relacions Catalunya-Espanya d'una manera reposada àmplia, sobretot per un període de 40 anys i de 40 anys democràtics, per tant, en els quals, diríem, els interlocutors en una democràcia són diversos, en una dictadura només n'hi ha un i pots acabar més de pressa, però en un període democràtic, diríem, és molt més complicat. Bé, deixo les prèvies i entro ja directament amb el tema, que és les relacions Catalunya-Espanya durant aquests últims 40 anys. Parlar de relacions Catalunya-Espanya vol dir d'entrada acceptar que són dues realitats d'entrada i també dues realitats iguals, és a dir, iguals en drets, iguals en protagonismes, però també diferents, diferents en cultura, en societat, en economia. Bé, jo diria que cap d'aquests dos pressupòsits és acceptat per Madrid, ni ens consideren d'iguals a iguals, ni ens consideren diferents o prou diferents. Per tant, el diàleg és gairebé impossible si no es donen aquestes dues condicions. Segons s'interpreta des del centre, segons pensen ells, el tot, que és l'Estat, no pot tractar d'igual a igual a una part, que és a una regió. Catalunya és una part i, a més, una part d'Espanya, com el tot ha de tractar d'igual a igual el que només és una part. Catalunya és una part d'Espanya, insisteixo, segons ells, i és veritat. Per tant, no tenen amb dues parts, Catalunya i Espanya, ni igual poder ni igual sobirania. I a més, si Catalunya està integrada dins d'Espanya, és perdre el temps plantejar com s'han de relacionar, si ja està dins d'Espanya, no? Per altra banda, suposant que hi hagi diferències entre Catalunya i Espanya, fins a quin punt aquestes diferències donen drets? Drets a parlar, relacionar-se, etc. No? A part que aquestes diferències mai arribaran a igualar un estat amb una regió. Per tant, tampoc no cal pensar-hi gaire. Si hi ha alguna petita cosa de diferència, si hi ha alguna petita cosa desigual, el que cal fer és treballar per igualar-les, per fer Catalunya més igual a Espanya. Jo crec que això seria, en síntesi, una mica, i de manera molt esquemàtica, en síntesi, la imatge que es té a bona part d'Espanya, el que pensen fins i tot gent, diríem, formada i gent de bona fe. Ara bé, aquesta imatge no coincideix gens amb la imatge catalana, però és una qüestió de fons, i com que és una qüestió de fons, diríem que no hi pot haver diàleg. En tot cas, podríem arribar a aquella famosa conllevància orteguiana, que no es poden entendre, l'únic que poden fer és conllevar-se. No?
Bé, aquí inicialment, ja dic, la perspectiva es veu diferent. Aquí inicialment sí que es creu en el diàleg, fins i tot ara ho veiem en aquesta panoràmica de partits. Un diàleg certament desigual, perquè aquí ens considerem febles, acomplexats, dominats, vençuts, però capaços de diàleg, desigual, però capaços de diàleg. La història en aquests últims 40 anys no sembla que hagi canviat gaire aquella imatge que donava inicialment de la mentalitat espanyola, però a Catalunya sí que en aquests 40 anys la imatge ha canviat. A Espanya l'Estat continua sent excloent, no integrador, segueix negant l'existència d'altres realitats nacionals, mentre que aquí a Catalunya hem passat d'una transició, diguem-ne, autonomista, ingènua, il·lusionada, hem passat a una decepció i a vegades fins i tot a una indignació que podríem qualificar de rupturista. Simplificant, per dir-ho en dues paraules, a Catalunya hem passat de l'autonomisme al sobiranisme. És cert que des d'aquí es va fer una mala transició, potser l'única possible, jo no ho crec però ara no hi entraré, que es va fer una mala transició perquè des d'aquí vam ser poc ambiciosos, però també és cert que això ho hem descobert ara, potser quan ja és una mica massa tard. Bé, l'evolució d'aquestes relacions s'ha produït en uns 40 anys, en què hi ha hagut un procés realment continu, ràpid, però desigual. Jo, per simplificar una mica i per clarificar idees i potser per anar una mica de pressa també i entendre'ns, he dividit aquest període de 40 anys en tres etapes, les relacions amb Espanya en tres etapes. Primera etapa, que aniria més o menys, la cronologia pot variar, del 1976 al 2005, una etapa que qualificaria d'autonomista, sempre des de la perspectiva catalana, una segona etapa que aniria aproximadament del 2005 al 2010, que qualificaria de crisi, d'etapa crítica, i una tercera etapa que aniria del 2010 al 2015, que la qualificaria de sobiranista. Anem a veure-les una mica amb més detall. La primera etapa, l'etapa autonomista del 76 al 2005. Després del Binene, del Binene de 1975, Espanya i Catalunya tenien uns interessos i uns objectius comuns, si més no, alguns comuns. Per exemple, la democratització de l'Estat, l'ingrés a Europa, la modernització de les estructures. Per tant, això feia veure o feia entendre que potser podien cooperar ja que compartien unes mateixes finalitats. El marc en aquestes relacions Catalunya-Espanya l'havia de donar la Constitució i a l'hora de redactar la Constitució totes les forces polítiques compartien unes determinades inseguretats o unes determinades febleses. Els franquistes tenien un passat que volien oblidar. Els demòcrates desconeixien la seva força real, no l'havien pogut mesurar. La monarquia havia estat legitimada per Franco. Per tant, es va fer una Constitució, la suma d'aquestes debilitats, una Constitució amb alguns aspectes, diríem, dogmàtica, que són els que van imposar aquells que sí que tenien un passat, els franquistes, però també tenien un present en poder, el poder real que tenien més l'exèrcit, es va fer una Constitució, deia, amb alguns aspectes intocables, com ara l'estructura territorial de l'Estat, el règim polític, l'estructura econòmica, fins i tot la mateixa Constitució es planteja gairebé com a intocable, i en canvi altres aspectes d'una certa ambigüetat per poder captar els vots dels altres, aspectes ambigus com ara les autonomies, l'exèrcit, etc. Ara bé, sí que es va dir i es va prometre que es feia una Espanya, es volia fer una Espanya descentralitzada perquè es feia una nova Espanya amb voluntat de resoldre i encaixar les reivindicacions nacionals, sobretot de Catalunya i el País Basc. La Constitució s'aprovarà el 78 i immediatament després entrarà a les Corts l'Estatut català, una mica més tard, una mica després del Basc, primer el Basc i després el català. Bé, aquest Estatut català recollia sobretot un ideal generalitzat a Catalunya, l'autonomia, el desig d'autonomia. És a dir, era molta gent la que havia sortit al carrer cridant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Per tant, aquest desig d'autonomia, diguem que era una cosa compartida per una majoria. Ara bé, el pas del text autonòmic català per les Corts no va ser fàcil. Articles aparcats, aquella famosa terminologia de l'època, s'aparcava un article, d'altres articles denegats,
tots els articles pràcticament regatejats. Allò que des de fora semblava diàleg i entesa, vist des de dins, vist de prop, era tensió, suspicàcies, malfiança. Diguem que potser per precipitació, per inexperiència, per ingenuïtat, no sé, dels diputats catalans, no va sortir un bon estatut, però va sortir un estatut. Comença aleshores, a partir d'aquest moment, un autonomisme pragmàtic, un autonomisme que consisteix en anar aconseguint competències de Madrid a qualsevol preu, o fins i tot a cap preu. Era allò tan típic que s'ha dit gràficament de peix al cove, és el tacticisme del peix al cove. De tota manera, Catalunya i Euskadi preocupaven a l'estat espanyol, i en ocasió de l'elecció de Leopoldo Calvo Sotelo, el 23F de 1981, uns militars i civils d'altes esferes intentaran impedir que aquest autonomisme creixi, intentaran impedir el que diuen frenar la divisió de la pàtria i reduir les autonomies a una descentralització administrativa. Dic això, o esmento aquest fet, perquè en el 20F, el primer dia que es fan les votacions en favor de Calvo Sotelo, la minoria catalana s'absté en la votació, el 20F. Però el 25F, és a dir, després del cop d'estat, la minoria catalana votarà a favor de la investidura de Calvo Sotelo. I votarà a favor amb un argument que després esdevindrà reiteratiu. Ho fa per garantir la democràcia, per reforçar la democràcia, per garantir una estabilitat. S'ajuda a l'estabilitat per realisme, potser també per pragmatisme, o potser també és veritat, per responsabilitat. Però potser també per un cert complex d'inferioritat, perquè entre el 20 i el 25, l'endemà del 23, el 24F, el rei convoca a tots els partits parlamentaris presents a les Corts, excepte Convergència i el PNB, això el 24. I el 25, malgrat tot, Convergència votarà a favor de Calvo Sotelo. Bé, fracassat en part el 23F, després vindrà la LOAPA, la Llei Orgànica d'Harmonització del Procés Autonòmic. Una llei feta amb la clara intenció de buidar de contingut les autonomies. Va ser promoguda per la UCD i pel PSOE. El PSC va expressar unes certes resistències, va presentar esmenes i a conseqüència d'aquesta petita combativitat del PSC, immediatament després Felipe González va imposar la desaparició del grup parlamentari del PSC i a més va premiar amb un càrrec ministerial a l'Ernest Lluch, que és qui es va negar a presentar les esmenes del PSC. La reacció a la LOAPA provocarà allò que només podem fer, és a dir, provocarà una manifestació a Barcelona al març del 82, convocada per una entitat civil, la Crida a la Solidaritat, reunirà unes 350.000 persones. També és veritat, però, que al cap de poc temps, al cap d'un any, el Tribunal Constitucional anul·larà la major part de la LOAPA, no tota, però la major part. A l'octubre del 82, el PSOE aconsegueix majoria absoluta a Espanya i el 84, Convergència i Unió aconsegueix majoria absoluta a Catalunya. No es necessiten. Com que no es necessiten, sobretot com que el fort no necessita el feble, diríem, neix un enfrontament que fins ara havia quedat soterrat. El PSOE no amagarà el seu jacobinisme i si fins ara el seu espanyolisme havia quedat una mica soterrat per aquell complex que identificava espanyolisme amb franquisme, ara assimilarà un espanyolisme democràtic, sí, però uniformista. A Catalunya apareix una certa decepció, s'havia confiat molt en les esquerres i ara han constatat que aquestes esquerres no són capaces d'empènyer una opció oberta, integradora, no són capaces d'acceptar una visió plurinacional de l'Estat. A Catalunya hi haurà això, una certa decepció enfront de les esquerres. A Madrid hi ha el PSOE, aquell PSOE que Ramon Tamames havia dit que havia passat 40 anys de vacances, a Madrid hi ha el PSOE i aquell PSOE que des de l'oposició havia manifestat un cert respecte a la pluralitat, ara virarà en canvi cap a un centralisme desacomplexat. És el moment del cas de Banca Catalana, de la continuïtat del bloqueig dels traspassos, del regateig en les valoracions.
en l'àmbit de l'Estat espanyol d'afavorir el bipartidisme, i el que ens ara ha parlat en Josep Maria Reniu ha estat absolutament il·lustratiu d'aquest bipartidisme. Penseu que l'Estat espanyol no hi ha hagut mai en democràcia, mai, i això és gros, cap govern de coalició a l'Estat espanyol. És el moment, per tant, que el PSOE afavoreix aquest bipartidisme per tal de poder relegar les minories. Queda segur, en el record de molts de nosaltres, aquelles traves increïbles que va haver de superar TV3 per poder començar les seves emissions el 10 de setembre del 83, i que finalment encara ho va haver de fer en un marc legal. El plantejament d'aquest servei públic va trobar a Madrid, en el PSOE d'aquell moment, una hostilitat fora assenyada. Una hostilitat no solament a l'interior, sinó que a més el govern va utilitzar tots els mitjans al seu abast per impedir l'entrada de TV3 a la Unió Europea de Radiodifusió. Malgrat tot, aquí encara es pensa en fer pedagogia, a anar a explicar què és Catalunya, a què aspira dins d'Espanya, a dialogar per trencar tòpics i barreres, i per tant es fan exposicions, es fan conferències arreu de l'Estat espanyol, etc. Igual que abans, ara CiU donarà suport al PSOE quan el PSOE el 89 perdi la majoria absoluta, i també després el 93. Ho farà sempre en nom de l'estabilitat i de la democràcia. No ho farà gratuïtament, és clar, però potser podríem dir ho farà un cert baix preu. Igual com ho seguirà fent després el 96 amb el pacte amb el Majestic quan el PP tampoc no tingui majoria. Per tant, des d'aquí continua havent una voluntat de conciliació, d'entesa, de diàleg. Insisteixo, potser per necessitat, potser per realisme polític, però en tot cas aquest diàleg hi era. Quan el 2000, i vaig saltant etapes de pressa, quan el 2000 arriba la majoria absoluta del PP, es produeix una involució autonòmica radical. No s'agrairà els suports del passat i es produiran unes retallades cabdals. Aznar s'enfronta a la Generalitat amb voluntat de col·locar-la en una situació subordinada i marginal. El conflicte és ara la base d'unes males relacions. Des del PP, des de Madrid, retallades en educació, retallades en la llengua, un pla hidrològic humiliant, un boicot, i això cal recordar-ho, del govern central a la compra d'Endesa per part de gas natural, perquè gas natural era català, es prefereixen i es fan ofertes a companyies alemanyes i italianes abans que catalanes, i al final la compraven italiana. Des de Catalunya, en aquesta situació, s'esquerda, jo diria gairebé d'una manera definitiva, veurem que definitiva no, però s'esquerda la confiança en Madrid i es comença a perdre l'esperança de que les coses poden anar millor. Som a l'any entorn del 2005, entrem a la segona etapa, l'etapa que jo he dit de crisi. Comença aquesta etapa momentàniament amb una situació que sembla que se supera la crisi, i com que sembla que se supera i torna a haver-hi un moment d'entesa, es vol replantejar l'autonomia per tal de fer-la menys vulnerable i més autèntica. Aquest rebrot de confiança és perquè hi ha hagut uns canvis polítics que semblen que ho afavoriran. A Catalunya s'implanta el tripartit i a Madrid hi ha en José Luis Rodríguez Zapatero, que sembla que dona una mà estesa a Catalunya. És allò d'apoyaré l'estatuto que aprova el Parlament català. No? Bé, fruit d'aquesta sembla bona sintonia, el Parlament de Catalunya tira endavant el que inicialment havia de ser una reforma de l'antic estatut, acaba sent un nou estatut que s'aprova el 2005 i que el voten el 90% dels diputats del Parlament. Només el PP s'hi oposa. Aquest nou estatut significa un pas endavant en l'autonomia. Encara és autonòmic, però alguns ja el qualifiquen de federalitzant o fins i tot de federal. A Catalunya és rebut amb una certa expectació, amb una certa confiança, i torna a haver encara una voluntat d'entesa. No? I aquests resultats, aquesta gairebé unanimitat catalana, fa pensar que serà respectat a Madrid. La portada del Punt, del diari El Punt d'aquell dia, portava un gran titular que deia «Escolta Espanya». Per tant, diríem, es confiava que s'escoltaria, no? Però la decisió final seguia depenent del centre de la península. Si aquí es va rebre, he dit, amb confiança, amb expectació, amb esperança, en canvi a Madrid i a la resta d'Espanya, aquest estatut va ser rebut amb recel i amb rebuig, no solament pel PP, sinó per molts alts càrrecs també del PSOE.
malgrat la mà estesa que deia José Rodríguez Zapatero. Podem citar com a exemple d'aquests últims un càrrec com el del president de la Comissió Constitucional del Congrés, el senyor Alfonso Guerra, que immediatament va declarar, gairebé diria sense temps ni de llegir-se'l, que aquell estatut era anticonstitucional i que caldria retocar-lo molt a les Corts. Responent encara a aquella necessitat d'explicar-nos que tenim aquí, el novembre del 2005, tres líders polítics catalans d'espectre força diferent, representants de forces majoritàries, Artur Mas per Convergència i Unió, Manuel Ademadre pel PSC i Josep Lluís Carod Rovira per Esquerra Republicana, van anar a presentar i a defensar aquest estatut a Madrid. És curiós, alguns escons estaven buits al Parlament. Bé, la història que segueix ja és coneguda, la història d'aquest estatut. En suport d'aquest estatut aprovat pel Parlament Català, el febrer del 2006, hi ha una gran manifestació a Barcelona sota el lema «Som una nació, tenim el dret a decidir». Un lema que ja no és gaire autonomista, aprofito per recalcar-ho. Al març, el Congrés de Madrid aprova un estatut, però un estatut que s'ha retallat i que s'ha retocat molt. És el famós Alfonso Guerra i el seu Cepillo Ribot. I ho dic i cal recordar-ho perquè el marge del personatge i de la frase és que no han desaprofitat gaires ocasions per humiliar-nos. El desencant, i després encara es fa el referèndum, es porta referèndum a Catalunya, i és curiós que els resultats a Catalunya d'aquest estatut retocat, refet i tal, ja són bastant baixos. Per exemple, hi ha un 49,5% de participació. És a dir, no arriba ni el 50% dels catalans els que van a votar. I els que voten que sí és un 73% i un 20% voten no. Tot plegat, per tant, són resultats relativament baixos que indiquen que el desencant es va generalitzant i que aquell intent de replantejar l'autonomia tan poc respectat a Madrid ja no satisfà. Però no satisfà ni a Catalunya ni al centre. Però, a més, aquest nou estatut és portat al Tribunal Constitucional i portat pel Partit Popular, per una banda, portat pel defensor del Pueblo, el socialista Enrique Mújica, per una altra, i portat per diversos governs autonòmics, el del País Valencià, les Illes, la Rioja, Aragó, etc. Bé, la decisió final sobre l'Estatut de Catalunya, sobre l'autonomia catalana, ja no la té el poble de Catalunya, que ha votat, però ara ho impugnen, no la té el Parlament de Catalunya, que el va votar i no va servir, no el té tampoc ni el Congrés ni el Senat de Madrid, on hi ha els representants espanyols, que el van retocar, retallar, però el van aprovar, sinó que la té un tribunal. El present i el futur de Catalunya depenen d'unes instàncies en les que els catalans o bé no hi som representats o hi som sempre en minoria. S'enceta així una via, que després l'hem vist repetida fins avui, que és la via judicial com a via per solucionar conflictes polítics. I qui ho ha de fer és un tribunal qüestionat, un tribunal desprestigiat i gens independent. Aquest matí en Borja de Riquer ens recordava i ens plantejava com en aquesta instància d'acudir al Tribunal Constitucional es deslegitima el Tribunal Constitucional perquè se'l converteix en una tercera instància legislativa quan la seva tasca és judicial i es demana al Tribunal Constitucional que faci una tasca legislativa. Bé, amb pressions mediàtiques, amb magistrats amb el mandat caducat, amb complicitats partidistes públiques, aquest alt tribunal tardarà 4 anys en fer pública la seva sentència. La farà el 2010 i serà novament una altra retallada, buidant encara més de contingut l'Estatut. Aquesta nova situació apunta a plantejar que l'autonomia no és possible, que no cap a la Constitució un veritable encaix Catalunya-Espanya que es respectin respectant amb dues entitats, que les forces polítiques predominants a Madrid no estan disposades a cedir en res i les catalanes que no saben ben bé com reaccionar. El diàleg, el pacte, la voluntat d'acceptar una integració no ha funcionat. Espanya és sempre només una, és la mateixa, és excloent i no és integradora. Les forces polítiques catalanes han arribat gairebé a un atzucac i aleshores és la societat civil que s'organitza una vegada més, com abans s'havia fet en l'Assemblea de Catalunya, com s'havia fet amb la Crida, etc. Així s'arriba a la manifestació de l'any 2010,
en què la gent, seguint la convocatòria d'Òmnium Cultural, surt al carrer cridant «Som una nació». Ja no hi ha ni gaire nivell autonòmic amb això. S'acaba aquesta segona etapa que es pot considerar amb una certa i petita perspectiva històrica com l'última oportunitat per a l'autonomia, la d'una acceptada submissió digna i voluntària per part de Catalunya. S'acaba perquè es persisteix amb la negativa de plantejar Espanya com un estat plurinacional. El desencís ideològic i polític s'hi sumarà, a més, en aquests moments, una crisi econòmica. El malestar es generalitza i aleshores es comença, o es continua, jo diria, circulant dades econòmiques sobre greuges fiscals, desinversions en infraestructures, retallades en subvencions i transferències, greuges econòmics comparatius, etc, etc. Se sap, es diu, es repeteix que Catalunya ha estat sotmesa a un drenatge continuat de gairebé un 10% del seu PIB, que el total de la inversió pública a Catalunya des del 84 al 96 és de 400.000 milions de pessetes, quan en realitat li corresponia un 50% més d'aquesta quantitat. Es diu que entre el 93 i el 96, i es posa al descobert i es donen xifres, el Ministeri de Cultura ha destinat un 51% dels seus recursos a Madrid i només un 2,8% a Catalunya. I es diu que les inversions que havia promès l'Estat espanyol en fer a Catalunya el 2006 només se'n van licitar un 34% del total. I això ho diu la Cambra de Comerç de Barcelona, entre moltes altres dades. Arribem, per tant, a aquesta situació en la tercera i última etapa que us deia, la de l'any 2011 fins avui, que és l'etapa que jo he qualificat provisionalment de sobiranista. En aquesta tercera etapa, les relacions es plantegen no des del diàleg o des de la negociació, no des de la concòrdia, sinó des del conflicte i des de la discòrdia per ambdues parts. Això és nou per Catalunya, perquè ara Catalunya és capaç de plantar-se d'igual a igual davant del govern de Madrid, no ho havia fet mai. Els esforços per dialogar, per entendre'ns, Catalunya descobreix que s'han demostrat inútils. És veritat que també hi ha uns canvis polítics que ho marquen. Convergència i Unió ha guanyat a Catalunya el novembre del 2010 i el PP aconsegueix una majoria absoluta el 2011 a l'Estat espanyol. Artur Mas creu que una manifestació, la de l'11 de setembre del 2012, una manifestació multitudinària que s'ha fet sota el crit de Catalunya, nou estat d'Europa, creu que aquesta manifestació li dona força per anar a negociar amb Madrid, des d'una postura això de força, i s'entrevista amb Mariano Rajoy per demanar un pacte fiscal. Un pacte fiscal per Catalunya. Però el govern central s'hi nega, es tanca a qualsevol negociació. Novament, no hi ha pacte, no hi ha diàleg, no hi ha cap concessió, reapareix només davant d'aquesta petició de pacte fiscal, reapareix aquella Espanya tancada, dura, l'Espanya d'Aznar, l'Espanya de la Faes, etc. No? En tornar, el president Artur Mas començarà a parlar, en tornar aquí a Catalunya, començarà a parlar de sobirania catalana, de carreró sense sortida per l'autonomia, de la necessitat de crear estructures d'estat. Bé, aquesta negociació que va intentar fer Artur Mas a Madrid pel pacte fiscal no era un caprici. La crisi afectava ja a tot arreu i també molt a Catalunya. I és que l'Estat espanyol devia a la Generalitat 16.000 milions d'euros anuals entre el 2006 i el 2009. En recursos per càpita, Catalunya havia passat del tercer lloc a l'onzè lloc en la relació de les comunitats autònomes. Aquí hi ha un dèficit d'inversions i un dèficit en compliment dels pressupostos inqüestionables. Els catalans se senten rebutjats i maltractats, però tant en termes econòmics com en termes polítics. Davant d'aquesta situació és quan la idea de potser una independència comença a fer forat en la gent i es va estenent. L'Estat no solament no entén Catalunya, sinó que no l'accepta tal com és. O la vol canviada o no la vol. Abunden els insults, els boicots, els rebuig, les amenaces i continuen, malgrat tot, els intents d'ofegament del català, la invasió de competències, és la llei UER en educació, el retorn incomplert dels papers de Salamanca i d'Àvila, etc. No seguiré per aquest memorial de greuges. Ara, progressivament, a poc, el govern català anirà prenent iniciatives
que el govern de l'Estat o el Tribunal Constitucional aniran anul·lant progressivament. S'aniran difonent encara més dades que evidencien un ofec de les finances de la Generalitat, però no solament de les finances de la Generalitat, sinó de l'activitat econòmica de tot Catalunya. Per exemple, els pressupostos del 2013 rebaixen les inversions a Catalunya en un 23% respecte a l'any anterior, quan la rebaixa mitjana per a les altres comunitats autònomes és del 8%. Intentant actuar encara per la via legal, a l'abril del 2014 el Parlament català planteja i aprova una llei segons la qual es delegava a la Generalitat la competència per convocar referèndums. Aquesta llei la van a defensar a Madrid, el Parlament l'aprova, la va a defensar a Madrid Convergència, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya i els Verds, però el Congrés ni tan sols l'admet a tràmit. Es convoca una consulta popular a Catalunya i és impugnada pel govern central i suspesa pel Tribunal Constitucional. Davant d'aquest bloqueig de tota activitat catalana, aleshores es convoca el que s'anomena un procés participatiu pel 9 de novembre del 2014. Un procés participatiu en el qual es preguntava si es volia que Catalunya fos un estat independent o no. L'autonomia ha quedat en un segon terme. Tant aquesta convocatòria per part del president Mas com la participació de més de 2 milions de catalans en aquesta consulta signifiquen un clar desafiament civil i polític a les prohibicions del govern de l'Estat i a les anul·lacions del Tribunal Constitucional. La Fiscalia de l'Estat aleshores presenta una querella criminal contra el president de Catalunya, contra la vicepresidenta i contra una consellera. Tot plegat comporta que aquest procés català es vagi internacionalitzant, és un poble que només vol votar i que no se'l deixa votar, i que això vagi adquirint un cert ressò en els mitjans de comunicació mundials. Que el diàleg entre Catalunya i Espanya s'ha trencat es pot comprovar perquè des del 2011 no s'ha reunit mai la Comissió Bilateral Catalunya-Espanya. Des del 2011 no hi ha hagut mai cap nou traspàs de competències. O es pot constatar també amb les nombroses denúncies que el govern central o la Generalitat han portat al Tribunal Constitucional per invasió de competències. Ara no hi ha projectes en comú, hi ha en tot cas propostes nacionals oposades. I el govern central no sap donar-hi resposta, no sap contestar-ho, ha defugit el problema portant-lo al Tribunal Constitucional. Fa pocs dies, el 30 de juny, el govern català presentava un document que el titulava Crònica d'una ofensiva premeditada. És un document que és extens, 102 pàgines, i en la qual s'explica en aquesta crònica com les relacions bilaterals estan paralitzades des del 2011 i en el que s'explica amb dades l'ofec econòmic i el menyspreu polític que Catalunya rep de l'Estat. Ja no és un document de queixes, sinó que es limita a portar dades. Dades que ara ja no, aquí no diré perquè sempre és pesat donar xifres, però la quantitat de recursos d'inconstitucionalitat contra decisions catalanes ha augmentat moltíssim, exemples de recentralització normativa amb lleis com la LOMQE, la d'educació contra la immersió lingüística, o també detallant, per exemple, una cosa greu, l'incompliment per part de l'Estat de nombroses sentències del Tribunal Constitucional que l'obliguen i que no compleix. Per tot això i per moltes més coses que ja he dit que anant de pressa doncs no podria dir, els greuges que es presenten en aquest document es qualifiquen de premeditats. El títol, repeteixo, és Crònica d'una ofensiva premeditada. Fa qüestió només de 4 dies, el 3 de juliol, 4 o 5 dies, la Cambra de Comerç de Barcelona publicava un altre estudi en el que quantificaven 14.000 milions el que ha rebut més Madrid, la Comunitat de Madrid, en comparació a la província de Barcelona entre 1991 i 2011. I són equiparables la Comunitat de Madrid i Barcelona. I que, a més, a Madrid, la Comunitat de Madrid ha acumulat un 53% més d'infraestructures públiques que Barcelona. D'aquesta manera, amb aquestes raons de fons, el procés sobiranista
ha anat avançant arreu a Catalunya amb totes les manifestacions públiques. En les manifestacions públiques i també en la consciència de molta gent, d'una manera que ara per ara sembla que no té aturador, si més no fins a desembocar en una primera fase d'aquest procés, que és el que probablement es podrà constatar, probablement, en les eleccions del 27-S, unes eleccions que es vol que siguin plebiscitàries. A Catalunya hi ha una certa convicció generalitzada de que l'estat de les autonomies ha fracassat. No hi ha hagut un reconeixement de la plurinacionalitat de l'estat i no solament això, sinó que aquesta minsa autonomia se l'ha intentat desmuntar sovint amb una recentralització cada vegada més persistent. El model d'estat-nació ha fracassat i ha fracassat per la rigidesa de l'estat. Reformar Espanya, aquell vell somni que abans es deia, reformar Espanya, aquell vell somni catalanista, és impossible. Igual com és inviable el federalisme perquè en l'imaginari espanyol segueix sent un imaginari unitarista. Parafrasejant un poeta català i canviant una mica la frase, jo diria que Catalunya ha descobert que no hi ha cap altra Espanya de recanvi. Allò que havia quedat en el record de molts d'una grande i libre sembla com si ara tornés a ser compartit. I és que un cert franquisme, almenys en les qüestions d'estructura territorial de l'Estat, continua ben viu. En Josep Maria Soler Sabater ens ho deia també avui abans de començar aquestes xerrades. Actualment Catalunya se sent exclosa i viu una progressiva desconnexió amb Espanya. Hi ha un cert convenciment de que una Catalunya dins d'Espanya està abocada a una decadència econòmica i a una decadència política i també a una despersonalització cultural i lingüística que la deixa sense futur. I, com deia abans, hi ha també una certa consciència de que la via de la independència és l'única via que permet tirar endavant, cosa que vol dir simplement poder decidir sobre els nostres recursos, sobre la nostra llengua, sobre la nostra cultura, sobre les nostres relacions amb Europa i amb el món, etc. És, en definitiva, dur a terme aquella vocació constant de Catalunya d'autogovern. Jo diria, per acabar, que el resum de les relacions Catalunya-Espanya les podríem tancar, resumir amb una frase d'Alfons López Tena que diu: la nació espanyola no ha guanyat, la nació catalana no ha perdut. El present és obert, el futur pot ser nostre. Que així sigui. Gràcies. Podríem fer, bueno, com que al fi i al cap la ciència pot començar d'una manera o una altra, ja ara ens queda parlar de Catalunya i Europa, amb el qual l'Amadeu Altafaix ens parlar de la representació davant de la Unió Europea i després el Vicenç Flor ens parlarà de la relació una mera històrica al País Valencià i a les Illes. Com que Joan Maria Reniu ens diu que ha de ser a les 7, seria partidari de fer uns 20 minuts, si no ho sap greu, amb el Josep Maria Roig i Rossic, si hi ha preguntes, i amb el Josep Maria Reniu, i després seguim, perquè si, com que un se n'ha d'anar per afers... Ara en la societat civil, amb aquestes llistes que estem fent, una reunió d'Òmnium és tan important com una reunió, diguem, al govern de la Generalitat, i com que en Josep Maria Reniu ha d'anar a Òmnium, doncs, home, què més, no? Què menys, no? O sigui, que puja, sisplau, i trenquem una mica l'ordre perquè si realment si aleshores si no et sap greu, No, només farem els 10 minuts aquests, si hi ha alguna pregunta que la millor potser no n'hi ha. I Josep Maria Roig i Rossic, si voleu. No cal que et moguis, no, ja estàs bé, perdona, ja estàs bé. Ja. Doncs, com que hem dit que hi hauria un debat al final, doncs el fem ara i així tu podràs anar amb aquestes converses que esperem que siguin profitoses. Molt bé. Si és que hi ha preguntes, potser hem fet això i no hi ha preguntes i llavors ho deixem córrer, no? És a dir, ha intervingut, si se'n recorden, en Joan Maria Reniu ha parlat sobre els partits polítics i itineraris electorals i en Roig i Rossic sobre els 40 anys de desencontre en referència a Catalunya i Espanya. Llavors faríem
alguna petita valoració, no? Si volen. Bé, jo només faria una reflexió, si em volguéssiu contestar els dos. En fi, avui, amb tot el que llegeixes ara als diaris i a la xarxa, no saps on ho has llegit, no? No ho sé, no ho he llegit. Però hi havia una reflexió amb la qual deien, i doncs, com que estem parlant d'aquest moment, jo li faria a Major Maria Riu una pregunta, no? O sigui, clar, si li faig molt sèria, no, serà molt llarga contestar i voldria que se fos curta, no? És a dir, la resposta, no? En aquest diari, deu ser un diari digital, no sé quin, deia que la distància entre Podemos i Ciutadans és molt poca. Si creus que això té alguna explicació, una valoració, una reflexió, deia textualment que ningú es confongui que Ciutadans i Podemos són molt més a prop del que tothom pensa. Seré molt breu, i prometo ser molt breu. A veure, ho podríem exemplificar amb aquella idea de que els extrems es toquen. Sí? Si us fixeu, o si intentem despullar les característiques més mediàtiques o més cridaneres per part de Podemos, per una banda, i per part de Ciutadans, tot i que es fan dir ara Ciudadanos, per l'altra, veurem que els elements són terriblement comuns. És la posada en qüestió, amb magnituds diferents, però la posada en qüestió del sistema de la transició, del sistema del 78, uns de manera més, aprofundint més l'eix discursiu de la suposada mutació total del sistema, i els altres simplement dient que necessita, diguem-ne, com els telèfons que tenim, els ordinadors, una actualització del software. Però els fonaments és el mateix, es posen en qüestió la base de, o diuen posar en qüestió la base d'aquest sistema nascut del 78. Fixeu-vos que en els casos on han entrat a negociar formació de governs, a l'àmbit autonòmic i sobretot Ciutadans, el plantejament ha sigut el mateix que Podemos. 1. No implicar-se en l'exercici, en la corresponsabilització de l'acció de govern. I 2. Únicament obtindre contrapartides del que en podríem dir de mesures sistèmiques / cosmètiques. És a dir, demanar que, per exemple, imputats doncs renunciïn als càrrecs, els casos dels expresidents Griñán i Chávez, mesures anti-austeritat o mesures de lluita contra la corrupció, para de comptar, cap element definitori, pràctic, diguéssim, de mostrar realment quines són les propostes. Per tant, en aquest sentit, com a succedanis de PSOE i PP, podríem entendre que situats a un extrem, a l'extrema esquerra del Partit Socialista i a l'extrema dreta, en certa mesura, del Partit Popular, seria la teoria aquella de la convergència circular de l'eix. Els extrems s'acabarien tocant en aquest sentit. Només afegir una cosa, això, si em permet, només afegeixo una cosa. Ho afegeixo des del punt de vista històric, i abans ho comentàvem, sense entrar més a fons, sense entrar a valoracions i tal. És curiós, però, els paral·lelismes històrics, que mai no són gratuïts. És a dir, quan el 1901 sorgeix el primer partit catalanista, la Lliga, automàticament apareix un moviment que es diu el lerrouxisme, que intenta tornar a dir que la qüestió social és important i que fa aquella demagogia de dir com es diu el teu amo? Roig. Veus, és un català, per tant el català és un burgès, un lladre i tal. No? Quan la primera vegada que Catalunya es planteja tenir un estatut seriosament l'any 18-19, què apareix? Apareix la vaga de la Canadenca, és a dir, una altra vegada la qüestió social per frenar la qüestió nacional. Per tant, només volia dir això, que històricament observem uns paral·lelismes que, si més no, són sospitosos. Ara que novament ens trobem en un moment decisori, doncs ara apareixen alternatives que es diuen, home, potser primer abans que la qüestió nacional hi ha la qüestió social, parlem-ne, dividim-nos, pensem-ho, no? És tot un paral·lelisme històric. Vale.
Una pregunta pel senyor Reniu. Mirem les tres preguntes. Hi ha una, dos, tres preguntes i ja està. Molt bé. Quina és la subvenció que reben els partits polítics de l'Estat? I creieu que si no hi és aquesta subvenció, els partits polítics desapareixerien? O poden viure sense aquesta subvenció? Boníssima, boníssima la qüestió, perquè és una de les xacres no resoltes del sistema polític espanyol i per extensió de la resta de sistemes polítics a l'Estat espanyol. El finançament, essencialment l'opció inicial era un finançament públic i per tant això feia que en certa mesura els partits haguessin d'estar sempre dependents de l'Estat per rebre aquest finançament. Essencialment el finançament ve per vot que s'ha traduït posteriorment en representació, per escons o regidors, etc., i per grups parlamentaris, etc., etc. Per tant, es fa aquest paquet. S'ha anat intentant modular també les aportacions privades, però aquí hi ha una posició de partida que jo crec que hauríem d'entomar sense cap tipus de vergonya. És a dir, o finançament públic com l'existent, o finançament privat, en el sentit de dir l'Estat no assumeix res i per tant són els particulars els que a través de les quotes de la militància o donacions, etc., mantenen els partits, una o l'altra. Problemes, de manera molt breu, problemes del finançament només privat. Estarem molt de sempre. Qui tingui caler podrà viure, qui no en tingui no podrà viure. I per tant, en un escenari on el diner acaba sent un recurs tremendament important, això generaria diferències evidents. Per tant, finançament públic. Personalment m'inclino pel finançament públic, però m'inclino pel finançament públic sempre i quan aquest finançament públic tingui una fiscalització ràpida, nítida, concisa i evident. Problema, el Tribunal de Comptes o la Sindicatura de Comptes al nostre país porten una demora mitjana de 4-5 anys en la fiscalització dels comptes dels partits. És a dir, feta la llei, feta la trampa, al cap de 5 anys, que jo recordi, i a reserves de millor criteri a la sala, els delictes prescriuen. Per tant... Hi havia una pregunta allà. Jo només faig matisacions breus. Hi ha un grup de periodistes que es diu Ramon Bernils que publiquen anualment un anuari de totes aquelles notícies que no han pogut sortir a la premsa per raons diverses. Ells les recullen i en fan un anuari. Bé, en l'anuari d'aquest any es declaren incapaços d'haver trobat les fonts de finançament de Societat Cívica Catalana. És a dir, han buscat per tot arreu, han regirat, han mirat i es declaren incompetents i incapaços, no han pogut trobar les fonts de finançament de Societat Cívica Catalana. Aquest centre condiciona una mica l'esperit de dir els catalans es volen separar. Tenim que crear. Ha sortit de la caixa aquest element, en Rivera. Va sortir despullat. Despullat perquè no tenia per portar un traje. Ara està situat i vol arribar a ser president. Qui paga amb aquest element? Les comptes no n'ha presentat cap. D'on ha sortit? Ningú ho sap. Érem un empleat de la caixa. El senyor Cuiné, potser, el directiu important, i el diner, el diner darrere, és un cas especial. Gràcies. Un petit comentari que va lligat a les dues qüestions. Un dels grans problemes del finançament dels partits polítics a l'actualitat a l'Estat i al país és que les fundacions dels partits són la gran porta darrere, la porta del darrere per entrar tot el finançament. En el cas de Ciutadans és molt curiós perquè les fundacions de Ciutadans estan domiciliades, la seu social la tenen a Madrid. De manera que quan la Sindicatura de Comptes demana, escolti, presenti'm els seus balanços, diuen, no, miri, jo no estic obligat perquè jo la tinc domiciliada a Madrid. Hi ha una última pregunta? Un moment. Pot passar l'altaveu a algú? El micro, perdó.
No? Si Europa se n'adona que això és un estat fallit. Aleshores, exactament aquestes coses com Podemos i com a Ciudadanos, jo diria que són una mena de regeneracionisme, que hi ha moments que recorden la Falange. A mi em recorden la Falange, tant el llenguatge d'uns com el dels altres. I aleshores, esclar, quan diem estat fallit ja no és un problema de diners, si tenim més diners o tenim menys diners, sinó com es distribuís la producció, les relacions comercials, una cosa molt més complicada, i evidentment la cultura democràtica, això també. Només això, preguntar si Europa se n'adona d'això. Només un breu comentari, perquè suposo que és el contingut essencial del company Altafaix. Jo només tinc una petita esperança, que crec que podem compartir tots plegats, que és que arran de tots els esdeveniments que hem estat vivint en els últims anys, no anem pas tan enrere, 4 anys, des de la sentència al Constitucional, espero, confio i poso totes les meves esperances en que la nit del 28 o 27 de setembre, quan quedi evident que aquest país vol ser independent i que vol ser-ho democràticament, atès que la resposta de l'Estat, tots ja ens podem imaginar, perquè tiren de procedimiento administrativo, quina serà, la Unió Europea faci per fi, amb la constància d'un mandat democràtic, faci per fi el que fins ara no ha fet, perquè no hem tingut aquest mandat democràtic, que és agafar, i mai més ben dit, el brau per les banyes i fer-lo seure. Sí, jo crec que hi ha petits símptomes de que Europa sí que n'és conscient. Entre altres, el principal símptoma, jo crec, ja ens en parlaran, i per tant, no, jo crec que un dels principals símptomes és el silenci d'Europa. És a dir, Europa és una Europa d'estats, per tant el que li seria molt fàcil és posar-se al costat de l'estat espanyol, parlar, condemnar i tal, i calla. Calla i en tant fins i tot se'ls escapa algú que parla en favor de Catalunya, que sigui una votació del Parlament danès. Avui al sortir de casa, només un moment per venir cap aquí, per tant no tinc detalls, però he vist per televisió una imatge d'un instant d'un parlamentari que increpava Schulz, el president del Parlament, que li deia, escolti, vostè va entrar com a president, a ser president, prometent que el català es podria sentir aquí i encara està prohibit. Vull dir, vostè què fa? Bé, aquestes petites coses jo penso que fa que Europa n'és perfectament conscient, el que passa és que és una Europa dels estats i, per tant, el millor que pot fer pel bé de Catalunya ara és callar, perquè no es pot posar a favor de Catalunya, però bueno, fa el gran favor de no posar-se radicalment i plenament a favor d'Espanya, que és el que podria fer sent un estat. No? Però vaja, això és el tema d'ara. Molt bé, moltes gràcies per la concisió, precisió. Quan vulguis, Amadeu Altafaix, ell parlarà sobre la presència de Catalunya a Europa i de l'aspiració a l'encaix. Això ens permetrà també, quan acabin els dos ponents, poder també fer un petit diàleg i amb preguntes. Molt bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, abans que res, al Centre d'Història Contemporània de Catalunya. Em fa molta il·lusió personalment ser a l'Institut d'Estudis Catalans, com a català de la diàspora, per així dir-ho, ser en aquesta santa casa, bé, m'emociona fins i tot. És una institució que a més ha estat capdalt en la preservació i l'enaltiment de la cultura catalana, dels signes identitaris de Catalunya, i per tant doncs estic un xic emocionat. Volia compartir-ho amb vosaltres. Institut d'Estudis vol dir bàsicament una feina d'estudi. Estudi vol dir coneixement, i coneixement és la base de la consciència. I crec que és important remarcar-ho en el marc d'aquest simposi. Bé, per començar, volia dir-vos que segur que ho compartiu amb nosaltres, en parlàvem abans a la pausa, per molts catalans Europa tradicionalment fou, en temps del franquisme, un mirall i una aspiració. Un mirall per veure que allò en el que molts catalans creien existia i era possible. I una aspiració en els mateixos termes. Europa entès com a projecte comú, era un sinònim de llibertat, de democràcia, de respecte dels drets fonamentals
i de respecte de la diversitat. El lema d'Europa era i segueix sent la unió en la diversitat. Això vol dir unió respectuosa, no jeràrquica, basada en el diàleg polític per trencar amb una història europea marcada pel conflicte violent per l'oposició. I això, malgrat, diria jo, una decepció profunda al mateix temps dels catalans envers Europa. Una decepció profunda que és la frustració d'una Europa que era democràtica però que va girar l'esquena a l'Espanya republicana. Dit clar i català, que va tolerar durant dècades la dictadura feixista a Espanya des de finals dels anys 30, des de la Guerra Civil. És a dir, Europa era alhora aquesta aspiració i aquest concepte positiu i al mateix temps era una decepció profunda perquè havia tolerat aquesta coexistència amb un règim autoritari. Tot això enmarcat en el context de la Guerra Freda, etc. etc. Europa també va ser terra d'exili per molts catalans i per molts espanyols. Europa, terra d'exili, per tant, d'acollida, dels perdedors de la Guerra Civil, dels resistents i més tard també dels que cercaven una obertura, cercaven oxigen per viure democràticament, per expressar la seva creativitat fins i tot en el món de les arts, de la cultura, etc. Va ser també terra d'exili i d'acollida, per cert, de la mateixa Generalitat de Catalunya, a qui represento avui aquí. Des de principis del segle XX, els moviments i partits polítics catalans s'havien inscrit ja en els principals corrents polítics d'Europa. Tot això no parteix de la Guerra Civil, de la postguerra, del franquisme, sinó ben abans ja trobem que els moviments polítics a Catalunya, el comunisme, l'anarquisme fins i tot, el liberalisme, la democràcia cristiana, la socialdemocràcia, no es desenvolupen de forma aïllada, sinó que amb vincles molt estrets amb aquests corrents arreu d'Europa. I així, per exemple, ja que ha sortit abans Unió Democràtica de Catalunya, la seva creació l'any 1931 embranca amb aquesta tradició de partits democristians europeus, fins i tot abans de la Segona Guerra Mundial. Ja en la transició, des del món polític i des de la societat civil, també es van multiplicar els esforços per pujar a aquest tren europeu que s'havia perdut. La construcció europea arrenca en els anys 50, principis dels 50, com sabeu, arrel de la Segona Guerra Mundial. Els esforços es multipliquen per agafar aquest tren en marxa, com a sinònim d'aquesta prosperitat material que representa aquest tren europeu, però també i sobretot de modernitat, n'hem parlat abans també, d'obertura i de llibertats compartides en un territori comú que és Europa. D'ençà, diria jo, Catalunya ha jugat obertament i a fons la Carta Europea, aprofitant les escletxes, i remarco la paraula escletxes, que li oferia a Espanya dins d'aquesta Unió. I aquesta unió ella mateixa, fonamentalment una unió d'estats, com s'ha dit en la resposta a la pregunta que s'ha fet, és fonamentalment una unió d'estats i la reacció que es podria esperar seria d'aquesta solidaritat d'estats quan es fa front a tensions que s'interpreten com a centrífugues. Però també és una unió de ciutadans i això vull remarcar perquè és important pel que diré més endavant. És una unió de ciutadans en particular des de l'any 1992 del Tractat de Maastricht. Una unió d'estats i de ciutadans. La ciutadania europea es pot assimilar als drets fonamentals i de la ciutadania europea se'n deriven tota una sèrie de drets individuals. I això és important, i ho diré més endavant, quan alguns a vegades ens situen a l'estratosfera, vagant a l'espai sideral, ja sabeu de qui estic parlant. No som només espanyols a Europa, no som només persones amb un DNI espanyol, som també ciutadans de la Unió Europea amb una sèrie de drets adquirits, de drets i de deures, per cert. Doncs bé, Catalunya, un cop dins de la Unió Europea, de la Comunitat Econòmica Europea, al principi va fer grans esforços per ser visible, per participar i per ser influent en la defensa dels seus interessos, però també per promoure la seva visió d'Europa.
Com us deia, l'europeisme català és de molt abans de l'any 86, de l'ingrés a la Comunitat Econòmica Europea. Nosaltres no només hem estat a Europa per defensar els nostres interessos, que ho hem fet, sinó per defensar una certa visió d'Europa també. I això és el que a vegades reivindico jo sovint quan faig alguna xerrada o participo en algun acte aquí a Catalunya. Hem de reclamar també una altra Europa. Hem de dir també quina Europa volem. Ho hem de dir, per exemple, respecte a la crisi grega, totes les qüestions de govern econòmic. El professor Sobrequés me'n parlava fa un moment. Doncs hem de ser reivindicatius també en aquest terreny, no només reivindicatius respecte al futur polític de Catalunya, sinó també a l'Europa en la qual ens volem encaixar. Si volem realment encaixar en aquesta Europa, hem de defensar també una visió d'Europa, no només una visió de Catalunya. Bé, una altra cosa que volia dir és que fins fa ben poc la Unió Europea ha estat fonamentalment una construcció portada per les èlits polítiques, per les èlits econòmiques i per les èlits intel·lectuals. Així va néixer en els anys 50 i així es va desenvolupar la realització més important de la Unió Europea, segueix sent el mercat interior amb les seves llibertats associades de circulació, d'establiment, etc. Malgrat això, a Catalunya hi ha aquesta especificitat a la que feia esment fa uns moments. És cert que hi ha aquesta construcció elitista, però al mateix temps també hi ha una base, un arrelament que és més ample i és més fort fins i tot que en alguns estats membres que fa més temps que estan a la Unió Europea. Precisament perquè Europa és sinònim de tots aquests principis i drets fonamentals als que vam aspirar durant molt de temps. Caldria preservar aquesta base també, perquè és un avantatge comparatiu que tenim respecte d'altres actuals estats membres de la Unió Europea, on la pertinença a Europa és un fet adquirit del qual se n'oblida sovint la rellevància en termes de drets fonamentals, de valors i principis, de pau i estabilitat que van donar lloc al seu naixement. Us he portat aquesta curiositat històrica que es remunta molt abans del període que estem tractant en aquest simposi, precisament per il·lustrar una mica el que us deia abans. Això és una postal que me la va donar una amiga que estava cuidant el pis del seu pare que havia mort i la va trobar. És una fotografia feta a Brussel·les. És el monument al soldat desconegut. I aquests doncs, són, com diu aquí, els conspiradors catalans que fan un homenatge al soldat desconegut a Bèlgica. Això em sembla de l'any 27. Són els que van conspirar en els fets de Prats de Molló. Com que hi ha molts historiadors i amants de la història en general en aquesta sala, m'ha fet gràcia compartir-ho amb vosaltres. Jo la tinc al meu despatx, perquè fa molta il·lusió tenir-la en el meu despatx, i també us explicaré més connexions amb la meva persona, que de fet que vaig anar explorant una mica tots els fets al voltant d'aquesta fotografia. De fet, eren a Brussel·les perquè els havien expulsat de França. Primer van anar a França i van tornar a França, de fet, perquè van sortir de Prats de Molló a França i d'allà, doncs, un cop avortada la conxorxa, van anar a França exiliats i de França els van expulsar i van anar a parar a Bèlgica. Doncs bé, només uns breus apunts històrics perquè vull refermar la idea aquesta de l'europeisme català arrelat en el temps. Arran d'aquest incident, de l'intent d'invasió militar des de la Catalunya Nord per alliberar el territori del Principat, que va planejat doncs, per Francesc Macià, per la direcció d'Estat català, que va ser avortat l'any 1926, es va crear a Brussel·les l'any 1930 el Casal Català de Brussel·les. O sigui que això és una mica un nexe amb la creació del Casal Català. L'any 1936 es va nomenar el primer delegat del govern a Brussel·les. El meu primer il·lustre predecessor es deia Jaume Mir,
depenia del comissionat de propaganda en aquella època, l'any 36, a l'inici de la Guerra Civil. Teníem també una altra delegació a París i una altra a Londres. O sigui que els que avui critiquen les embajades secessionistes del senyor Mas i tal, que sàpiguen que hi ha altres precedents històrics, almenys que completin la seva exposició. Els hi dono un petit cop de mà. Bé, les tasques en aquell any 36 del meu il·lustre predecessor, en Jaume Mir, eren variades i diverses. Feia diplomàcia o paradiplomàcia, com alguns em diuen que faig jo avui en dia a Brussel·les. Es dedicava també a captar voluntaris arreu d'Europa i als països del Benelux en particular, i recursos per la Guerra Civil, per fer front a la insurrecció militar. Però també coordinava l'acollida i la sortida de refugiats republicans. En Jaume Mir va morir l'any 43 sota ocupació alemanya de Bèlgica. Ell va ser l'impulsor de l'acollida del grup de Macià l'any 27, de la posada en marxa del Casal Català, etc. Faig un salt, l'any 1947 es constitueix el moviment europeu a escala del continent, abans de la creació de la Comunitat Econòmica Europea, la Comunitat del Carbó i de l'Acer, Euratom, etc. Uns anys abans es constitueix el moviment europeu, són fonamentalment democristians, socialdemòcrates i liberals de molts països de la Unió Europea, de l'actual Unió Europea, però també hi ha contactes freqüents i regulars de forces polítiques catalanes de tradició democràtica que hi contribueixen des de l'exili o bé des del territori català en la clandestinitat. Faig un salt per anar més ràpid i em situo ja l'any 61, on Espanya, volia remarcar perquè fa gràcia vist així en perspectiva, però l'any 61 a Espanya va tenir l'ocurrència de trametre una sol·licitud d'adhesió a la Comunitat Econòmica Europea. És a dir, l'Espanya de Franco, l'any 61, és a dir, molts anys abans de la transició, va pensar que les condicions estaven reunides, tot això ja ve després del Pla Marshall, etc., comença un cert desenvolupament econòmic, i bé, com que han tingut una època de paz i prosperitat força consolidada, creuen que fins i tot poden gosar demanar l'ingrés a la Comunitat Econòmica Europea l'any 61. Bé, tot això acaba com el rosari de l'Aurora. L'any 62, l'any següent, un eurodiputat alemany, que es deia Willy Birkelbach, va produir un informe, que encara es pot trobar, en què explicava d'una forma molt pedagògica la necessitat que els estats de la Comunitat Econòmica Europea fossin democràcies parlamentàries. Aquest criteri se'ls havia passat en la demanda d'adhesió i, de fet, les negociacions no es van arribar ni a obrir. Però perquè us doneu compte l'estat de confiança, d'autoconfiança, que en un moment determinat el règim de Franco tenia sobre la seva possible inserció en aquesta Europa de les democràcies. És bastant curiós tot plegat. En aquí passaria... Les fotos són per il·lustrar una mica, perquè la tarda és llarga i fa calor, i així us dono una mica també d'elements de distracció visual. Però anant a la substància, després de la mort de Franco, i aquí ja entro a fons en el tema, tenim la Constitució espanyola que entra en vigor, la Constitució del 78, s'enceten ràpidament, formalment, les veritables negociacions d'adhesió a la Comunitat Econòmica Europea. En aquell moment la Generalitat va decidir atorgar una prioritat màxima al seguiment d'aquest procés negociador de l'Estat en Brussel·les, amb una finalitat que era doble en aquell moment. Per una banda, defensar els interessos de la societat i de l'economia catalanes, i per altra banda, preparar el país amb antelació suficient els possibles efectes de la futura adhesió, l'obertura al mercat comú, etc. En aquest moment hi ha un tema interessant, i amb això em branco amb presentacions anteriors, que en aquest moment sí que hi va haver per part de l'Estat una demanda per comptar amb una aportació catalana de la Generalitat, però no només de la Generalitat, sinó també des del món acadèmic. Per què? Perquè aquí hi havia hagut ja
una internacionalització creixent del teixit productiu del país, perquè a nivell acadèmic, universitari, hi havien ja estudis europeus desenvolupats, a les facultats de dret en particular. Hi havia un savoir-faire, que diuen en francès, un know-how en anglès, que era útil en aquestes negociacions i en aquesta preparació a l'adhesió. Doncs aquí fou un dels pocs àmbits, és una curiositat històrica, gairebé, en què l'Estat va requerir i va comptar amb una aportació de la Generalitat. A Catalunya es va elaborar un llibre blanc sobre la repercussió d'aquesta adhesió d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, i arran d'això l'any 82 es va constituir el Patronat Català per Europa, que era una estructura híbrida, pública, privada, societat civil, institucions públiques, que pretenia sobretot treballar en aquesta adaptació. L'any 86, al gener, Catalunya accedeix a la Comunitat Econòmica Europea com a comunitat autònoma de l'Estat espanyol. En totes aquestes negociacions prèvies ha quedat al marge algunes qüestions, algunes molt importants, com per exemple no es va demanar l'oficialitat de la llengua catalana, és un dels errors importants, el tema de circumscripció electoral també va quedar penjat, etc. El mateix any 86, l'any de l'ingrés, el Patronat Català per Europa obre oficina a Brussel·les, vam ser els primers junt amb els bascos, i d'aleshores fins al 2006 Catalunya es va relacionar amb les institucions europees i altres actors a través d'aquest organisme. Aquí un punt important, perquè es va produir quelcom una referència important històrica. El govern basc, que us acabo de mencionar, va obrir també primer una oficina de representació aquest mateix any 86, el de l'ingrés, com Catalunya. Es deia Interbasc. Però dos anys més tard, molt ràpidament, van decidir convertir-ho en una delegació del govern basc a Brussel·les. Llavors aquí és on van saltar totes les alarmes a Madrid. El govern espanyol va considerar aquesta presència institucional del govern basc com a contrària a la Constitució. Va considerar que envaïa les competències de l'Estat en matèria de relacions internacionals. I automàticament van fer aquesta denúncia i van sol·licitar al govern belga que procedís a la clausura de l'oficina, cosa que la policia belga va executar l'any 88. El govern basc immediatament va introduir un recurs davant el Tribunal Constitucional. La cosa es va allargar molt, es va allargar anys. Aquí fa pensar en la sentència de l'Estatut del 2010. I va ser l'any 94 quan el Tribunal Constitucional va emetre una sentència però que va confirmar la legalitat de la presència dels governs autonòmics per realitzar funcions, cito textualment, d'informació i de seguiment en afers, en assumptes de la seva competència. Aquesta sentència és important perquè va assentar jurisprudència i va aclarir molt les coses pel que fa a la representació de les comunitats autònomes davant la Unió Europea. I se'n van acollir moltíssimes. Arran d'això es van multiplicar i gairebé totes les comunitats autònomes avui estan representades en formats diferents, però amb aquesta seguretat jurídica que es deriva d'aquesta sentència del Constitucional, que és important recordar-la aquests dies quan les delegacions del govern a l'exterior estan sota pressions i atacs permanents. En el cas català es va ser molt més pragmàtic. Per no provocar les ires del govern de Madrid, va trobar aquest format híbrid, com deia abans, i li va permetre treballar des de l'inici i sense cap interrupció a Brussel·les, optant una mica per el que jo qualificaria com a soft diplomacy, diplomàcia tova, per així dir-ho. Era aquesta combinació de govern, institucions i societat civil, que de fet va ser un model que va ser copiat, va ser imitat per moltes altres regions amb competències legislatives fortes, com per exemple Escòcia, Irlanda del Nord, Flandes va crear un organisme que es deia Vleva en aquell moment, o fins i tot Galícia va crear la Fundació Galícia Europa, que encara existeix amb aquest nom, Balears, la Comunitat Valenciana, tothom es va apuntar una mica a aquest model que
permetia fer les tasques amb una cobertura, però sense imprimir-li un caràcter tan polític com els bascos havien fet amb l'establiment d'una delegació del govern. Això es completa en el cas de Catalunya amb aliances i cooperacions en molts formats. És l'època en què Catalunya s'apunta i impulsa molts tipus de cooperacions, com per exemple l'any 88 i encara perviu, els quatre motors d'Europa. Aquí és un exemple clar de llibre de cerca d'aliances per tenir veu pròpia a Europa, amb regions amb competències legislatives importants, però a més també amb un pes econòmic rellevant, com són doncs, Llombardia, Baden-Württemberg i la regió de Midi-Pirinea, França i Catalunya, aquestes quatre. Els quatre motors d'Europa que encara existeixen. Catalunya està presidint actualment aquests quatre motors. Això va ser una aposta molt forta també del president Jordi Pujol. Des de l'any 80 havia apostat de forma molt, molt potent per la integració, per la projecció catalana dins d'Europa. Ell mateix mantenia una xarxa de contactes d'alt nivell, una xarxa molt personal, si tot s'ha de dir, amb molts actors polítics europeus, Centre Europa en particular, però no només. L'any 89, un any més tard, es crea l'Institut Català de la Mediterrània d'Estudis de Cooperació. L'any 91, l'Euroregió Pirineus-Mediterrània, que en principi era Midi-Pirinei, Languedoc-Roussillon, Catalunya, Balears i Aragó. Després Aragó en va sortir. Això encara existeix, acabem de celebrar l'aniversari. Més endavant, també en aquests anys 80, recordar que en Pasqual Maragall havia impulsat la xarxa de ciutats que s'anomena Eurocities, però també la xarxa transfronterera que s'anomena C6, on hi havia la Tolosa de Llenguadoc, Montpellier, Saragossa, València, Palma de Mallorca, Barcelona. Recordar també l'Assemblea de Regions d'Europa entre els anys 92 i 96, la va presidir el president Pujol, ell mateix. Va ser un actor important perquè, de fet, va ajudar en la creació d'òrgans consultius del Consell d'Europa, que avui encara existeixen, com el Congrés d'Autoritats Locals i Regionals, però també va ser important en la impulsió del Comitè de Regions. I parlant d'altres iniciatives, doncs en Pasqual Maragall va presidir també el Consell de Municipis i Regions Europees entre els anys 91 i 97, aquest organisme va estar, per exemple, a la base de tots els o de molts agermanaments de municipis catalans amb municipis d'arreu d'Europa que avui encara persisteixen i que tenen un valor afegit important. El mateix Pasqual Maragall doncs, va arribar a presidir el Comitè de les Regions, va ser el segon president, de fet, del Comitè de les Regions entre els anys 96 i 98. El Comitè de les Regions, bàsicament, que neix com un òrgan consultiu de la Unió Europea, i en això s'ha quedat, un òrgan consultiu a més molt heterogeni perquè hi ha regions però també hi ha municipis, i com tots els òrgans consultius, bé, els seus consells es poden seguir o no es poden seguir. Cal dir que la pràctica ha demostrat que el valor afegit d'aquest Comitè de les Regions ha estat menys tingut sistemàticament per el triangle institucional europeu fonamental, que és la Comissió Europea, el Consell de Ministres de la Unió Europea i el Parlament Europeu. Aquests són realment els legisladors, els col·legisladors. Això vol dir, bàsicament, que el principi de subsidiarietat que es va incloure en els tractats, en el Tractat de Maastricht l'any 91, ha quedat en gran part en paper mullat. No s'ha desenvolupat aquesta subsidiarietat com alguns havien esperat a principis dels anys 90. Un darrer punt històric, el 2004, aquí estem en aquella època de gestació de la reforma de l'Estatut, en aquest optimisme que descrivia abans el professor Roig, el tripartit s'apropava, el govern socialista a Madrid, van haver-hi els acords que s'anomena de la CARUE. La CARUE és la Conferència per Assumptes Regionals de la Unió Europea. Aquí es van arribar uns acords perquè hi hagués una participació de les autonomies en els afers de la Unió Europea,
Bàsicament es van obrir 5 formacions del Consell de Ministres, que és l'òrgan més intergovernamental, a la participació de les autonomies amb un sistema de rotació i de posició comuna en àmbits com medi ambient, agricultura, cultura, educació, afers socials i ocupació. Això, de fet, és molt, molt limitat, és a dir, afers fonamentals com són el Consell de Ministres d'Economia, Relacions Exteriors, tots aquests queden completament exclosos, aquesta participació, i aquesta participació és molt testimonial. Jo vaig acompanyar recentment la consellera de Benestar Social i Família, la Neus Munté, per exemple, a participar en un d'aquests consells a Luxemburg amb els ministres d'Ocupació i Afers Socials europeus. Doncs bé, ens van donar 3 minuts d'intervenció. Aquesta intervenció, de fet, estava escrita i pactada abans amb les altres comunitats autònomes i amb la representació permanent del govern espanyol, de la Unió Europea, i per tant us podeu imaginar el valor afegit d'aquest tipus d'intervenció. Només dir que és un dels pocs àmbits en què podem utilitzar el català, i això ho va fer la consellera, avui vicepresidenta, Neus Munté. Són 3 minuts per la glòria, per així dir-ho, però poca transcendència més enllà d'aquest fet simbòlic. Aquesta va ser l'obertura dels acords aquests de la Carué. Per concloure, bé, aquí he afegit el meu president actual perquè es vegi també, doncs, no podíem posar només els presidents anteriors, amb els 3 presidents de la Santíssima Trinitat, aquesta europea, que és la Comissió Europea, el Consell de Ministres, el Consell Europeu i el Parlament Europeu. A veure, ràpidament, per fer una mica, per sumaritzar una mica, bàsicament, d'ençà l'adhesió de Catalunya com a comunitat autònoma espanyola a Europa, hi ha hagut sempre un gran esforç de les forces polítiques majoritàries a Catalunya per tenir presència i interlocució el més directe possible amb les diferents institucions, amb un especial èmfasi en aconseguir que les entitats també subestatals poguessin tenir veu pròpia, d'una forma a vegades una mica naïf, una mica innocent, que realment creient en el principi de subsidiarietat, en el paper del Comitè de les Regions, de l'Assemblea de Regions d'Europa. Si ens situem en l'actualitat, només voldria remarcar que l'encaix en la Unió Europea, però també el paper aquest actiu, ha estat un objectiu cabdal en el procés d'autodeterminació actual en què estem vivint. Tant en les mobilitzacions de la societat civil, recordem aquest lema de què parlàvem abans, Catalunya nou estat d'Europa, com en les declaracions successives del govern i del Parlament de Catalunya, d'inscriure aquest futur polític de Catalunya en una perspectiva europea. En els treballs també del Consell Assessor per la Transició Nacional, per cert, queda molt clar, però també en els treballs del Diplocat, per exemple, en termes de diplomàcia pública, també en els treballs des del món acadèmic. I només dir-vos que davant del discurs de la por i fins i tot de l'expulsió, a vegades cap a l'espai sideral, que alguns fan córrer, els vagareis por los siglos de los siglos en l'espacio exterior, etc. Bé, hi ha nombrosos estudis una mica més científics, tant jurídics com polítics com econòmics, que s'han fet darrerament sobre aquesta qüestió, no només sobre Catalunya, també sobre Escòcia i altres casos, que arriben a la mateixa conclusió, i és que l'encaix d'una Catalunya independent en la Unió Europea és la hipòtesi més plausible, la més lògica, la de més sentit comú, és a dir, el que seria un procés d'ampliació interna de la Unió Europea i a més un procés accelerat, donat que doncs, el cabal comunitari ja s'aplica, els catalans són ja ciutadans de la Unió Europea. Torno al concepte de ciutadania europea molt important en el futur pròxim, més enllà del 27 de setembre. L'expulsió, que quedi clar, sisplau, l'expulsió d'un territori, d'un conjunt de ciutadans també, que ja són de la Unió Europea, que ja fan part de la Unió Europea, no estan previstos en els tractats actuals. És més, el concepte de ciutadania, que abans venia atorgat per la nacionalitat espanyola, en aquest cas, des de l'any 92 va quedar superat amb l'establiment d'aquesta ciutadania europea,
que és assimilable, com deia, un dret fonamental. És a dir, els drets individuals derivats de la ciutadania europea queden establerts pel Tractat de Maastricht, concretament per l'article 20 del Tractat de la Unió Europea. I llavors, per anticipar algunes preguntes, bueno, no, perquè me les han fet abans a la pausa també, com es percep Catalunya des de la Unió Europea actualment? Això és actualitat, ja no és tant història, però embranca també amb la tradició i el coneixement de Catalunya dins d'Europa. Varios apunts, sense voluntat de ser concloent. Primer, en termes de percepció, ja que parlem de percepcions, a Espanya ha estat un focus d'inestabilitat financera i ha preocupat molt a la Unió Europea aquests darrers anys, des de l'any 2010 en particular. Per tant, hi ha un focus d'atenció en Espanya, en l'estat espanyol, des de l'any 2010 en particular, com a font d'inestabilitat financera per tota la zona euro. Ara això ha basculat. De la inestabilitat financera està basculant a poc a focus d'atenció en termes d'inestabilitat política. Això és un fenomen interessant que volia compartir amb vosaltres. Perquè també el debat a Europa ha variat. És a dir, Catalunya estava molt amunt a l'agenda europea, perquè també hi havia una coincidència amb el procés escocès-britànic l'any 2014, l'any passat. Actualment, en termes de percepcions, ha passat per davant, com us deia, aquesta inestabilitat política, també de la mà d'un altre fenomen, que és el fenomen de la política grega. Grècia ha passat a ser també focus d'inestabilitat financera, a ser focus d'inestabilitat política amb l'arribada al poder d'un partit radical d'esquerres antisistema. Al mateix temps, a Espanya hi ha hagut el fenomen d'aquests moviments populistes i en particular de Podemos. Aquesta conjunció, l'any 2014 Escòcia-Catalunya i actualment Grècia-Espanya-Syriza-Podemos, és un canvi important dins de l'agenda, allò que en diuen a vegades en el món de la comunicació social, agenda setting, al nivell de la Unió Europea. Associació reforçada per les actuacions del govern espanyol, començant pel senyor Rajoy, el president del govern, que va anar a fer campanya a Atenes al costat del candidat conservador en la recta final de la campanya de les eleccions gregues, perquè de fet anava a fer campanya contra Podemos, de la mà del senyor Samaras. Aquest és el paradigma actual. Bé, dir-vos també quina està la pauta d'actuació a Europa davant de fenòmens com els escocesos, catalans i anteriors, els països bàltics fins i tot, l'ex-Iugoslàvia. Doncs bé, és el que el professor Graham Avery descriu com a escepticisme inicial seguit per acceptació pragmàtica. És a dir, primer, un rebuig a tractar el tema, és un afer intern espanyol, se segueix amb interès, amb preocupació fins i tot, i quan hi hagi un mandat democràtic, la pauta a seguir normalment hauria de ser aquesta, que us deia, d'adaptació, acceptació pragmàtica. I concloc dient-vos que en aquests moments hi ha aquesta preocupació i és una preocupació creixent, ho hem vist en resolució del Parlament danès, el Parlament irlandès ahir doncs, va tenir una audició del secretari d'Afers Exteriors de la Generalitat i en veurem més segurament de parlaments nacionals que començaran a donar passos en aquest sentit. Hi ha una preocupació per la manca de política, en P majúscula, de diàleg polític per part de les autoritats espanyoles davant un problema que és eminentment i abans que res polític, és el que dèieu abans, hi ha una judicialització d'una qüestió que és eminentment política i això preocupa i les possibles derivades que pogués tenir en termes de fragmentació política, de tensions creixents i eventualment d'inestabilitat financera de nou. Ho deixo aquí per si hi ha preguntes. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha una comunicació, que la comentaré perquè tot això serà publicat, com ha dit el director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, el doctor Sobrequés, que és el Dia de les Illes Balears 1984-2015,
l'intent fallit d'arrelar una identitat. És una comunicació presentada per Juan Pedro Bové, doctorant en Història Comparant per la... La veritat, no sé les sigles a què correspon a UCM, és universitat? Quina? I després per Elisabet Ripoll, doctorant en Història Contemporània per la Universitat de les Illes Balears, Castilla-La Mancha, perdó, per la Universitat de la Castilla-La Mancha, i després doctoranda per la Universitat de les Illes Balears, que estudia l'establiment de l'1 de març com a diada de les Illes Balears, amb l'objectiu d'afirmar els lligams de solidaritat entre els pobles de les Illes Balears. L'estudi divideix les dues circumstàncies que representa la declaració inicial de la diada com a laborable i la posterior declaració de no laborable. És en aquest sentit que aprofundeix l'estudi en un procés lent i regular per arrelar la festivitat, tenint en compte la diversitat entre les diferents illes. Aquesta és la comunicació d'aquest àmbit que ara parlem. I ara té la paraula, ja he dit anteriorment, per si algú no se'n recorda o no hi era, que en Sebastià Serra, per un lleuger problema mèdic, no hi pot ser, i fa la presentació en Vicenç Flor, sociòleg de la Universitat de València, sobre una mirada històrica a les Illes Balears i al País Valencià. Bona vesprada, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-me invitat. Per a un valencià és un plaer estar ací, a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Sabeu que entre Catalunya i València hi ha una frontera no massa capdalosa, és el riu Sénia, però de vegades sí una frontera mental, i fa que entre valencians i catalans es coneguem poc, i tot el que siga el trencar aquests murs d'incomprensió és molt d'agrair. Jo en principi me limitaré al País Valencià perquè no pensava que no coneixia la contractura del professor Serra, i tot i que hi ha algunes qüestions que compartim País Valencià i Balears en els últims 40 anys. Mireu, si mos tirem un pèl més endavant, 12-13 anys abans de la mort del dictador Franco, en 1962 Joan Fuster publica un llibre molt conegut i molt important per a tots plegats, que és Nosaltres Valencians, i un altre llibre menys conegut, però que en aquell moment va tindre molta importància, és una guia de viatges que es titula El País Valenciano, en castellà, de l'editorial Destino. Si teniu alguna ocasió d'observar aquesta guia, comprovareu que la majoria de fotos dona una idea d'un País Valencià rural, una societat encara no del tot modernitzada. En l'any 62, uns anys abans, la població valenciana era exactament la meitat que avui. En un període de 50 anys, la població valenciana s'ha duplicat, avui en som més del 10% de la població de l'Estat, som la quarta comunitat autònoma més poblada per darrere de Catalunya, Madrid i Andalusia, i en aquests moments la majoria dels treballadors treballaven en el sector primari, en l'agricultura i la ramaderia. Avui l'agricultura i la ramaderia no suposa més enllà del 4% de la població activa valenciana. En aquestes dues xicotetes dades, el doblar la població i el canvi en el model, en aquest cas laboral, ens n'adonarem de quin canvi tan important ha patit el País Valencià en els últims anys. Un país que, en les últimes dècades, un país que va fer un procés d'industrialització que tenia unes grans expectatives, però que jo crec que en part per una aposta per un model productiu erroni, ara veurem, tenim unes dades no molt esperançadores. Jo he sentit discrepe molt d'un dels expresidents valencians, un senyor que fou imputat per no comprar-se la roba que hi vestia. El senyor Francisco Camps, en seu parlamentària, en el moment, en seu parlamentària, no, en el Palau de la Generalitat Valenciana, quan va presentar la dimissió, va dir, diu, vaig a parlar en la dignitat dels valencians, sobretot en la dignitat i l'orgull de ser valencià i representar 5 milions de persones que han vist al llarg dels anys de la meua presidència un augment de prosperitat, de projecció i de força com mai havien viscut. La comunitat valenciana avui és completament diferent a la que coneixem en el passat i això ha sigut fruit de l'esforç, del treball i de l'honradesa, matint de la barra de dir, i sobretot d'una mirada clara i neta dels seus governants. Bueno, pues anem a veure en dades oficials del propi estat espanyol què hi ha de veritat i què hi ha de mentira en aquest discurs. Passaré molt ràpid en algunes coses. D'entrada, la renda disponible. A mi com a valencià me dol, però els valencians són pobres,
no sols en el context europeu, que també, sinó pobres en la mitjana espanyola. Som pobres recentment, perquè en els anys 60 i 70 érem rics respecte a la mitjana espanyola. Ahí tenen un mapa de 1999, perquè vegin que no és una qüestió d'una crisi puntual, en la que vegem la renda disponible de mitjana, destaca en el cas espanyol Madrid, que té el blau fosc, vol dir 120, que tenen una renda superior al 125% de la mitjana, aleshores era l'única comunitat autònoma, i veu que el País Valencià està en blanc, que és a dir que estava entre el 75% i el 100% de la mitjana europea. És veritat que n'hi ha territoris pitjors, però el País Valencià forma part de l'Espanya i de l'Europa pobra. I això era així en els moments en què se deia que el País Valencià anava molt bé. Si peguem una mirada ràpida 10 anys després, continua corregent exactament igual, i si mirem el nivell de pobresa, en tenim el País Valencià més pobres que la mitjana europea. Vaig anar molt ràpid pel temps i després qualsevol cosa que vulguin podem aprofundir-la. El País Valencià, depenent de com se mesura la pobresa hi ha diverses maneres de mesurar-la, una és considerar que és pobre aquell que té menys d'un 60% de la renda mitjana del propi territori, tot i que és una manera de valorar-lo que jo no acaba d'estar del tot d'acord, però el País Valencià superaria el milió de pobres. I si mesurem unes tasses que jo crec que són més exactes, arribem al milió i mig. Aproximadament, quasi un de cada tres ciutadans del País Valencià o està en situació de pobresa o en risc d'exclusió social. Dades oficials d'Eurostat de la Unió Europea. Ahí tenen el mapa, poden comprovar. Evidentment, Andalusia, Extremadura i Múrcia estan pitjor. Per a mi això no me consola. O la distància que hi ha respecte a l'objectiu de la Unió Europea de 2020 també és molt elevada. En aquesta xicoteta gràfica, si veu, la riquesa o la pobresa és un bé relatiu. És com l'alçada o és com estar gros, un estar gros o prim respecte a algú. Pues un és ric o pobre respecte a algú. El cas valencià, com poden comprovar, l'any 86 estava lleugerament per damunt de la renda espanyola mitjana. En un període del 86 a 2010 ha baixat del 90% de la renda mitjana. Alguna cosa mal ha fet els governs valencians i en part també el teixit empresarial i la societat civil valencianes. Si no, aquestes dades no s'explicarien. Uns altres han corregut més o ho han fet millor o hi ha alguns efectes polítics que potser ho expliquen i que donaran algunes pistes tot seguit. La tassa de desocupació. Al País Valencià la tassa de desocupació són 10 punts superior a la de Madrid. A Madrid hi ha aturats, a Madrid hi ha pobresa, per al País Valencià molta més, tot i que encara des dels mitjans de comunicació madrilenys hi ha aquesta imatge tòpica, típica i intencionada del Levante Feliz, com si els valencians tots els dies nadarem en l'abundància, cosa que objectivament no és certa. De fet, ahí tenen una gràfica, la tassa d'atur és superior, la valenciana a l'estatal, i saben que l'estatal és una de les més altes de la Unió Europea, el qual estem en dades realment molt preocupants. I per què són aquestes coses, per què estan passant? Vull intentar compartir amb vosaltres algunes reflexions. D'entrada, si l'estat espanyol maltracta a Catalunya, que la maltracta, jo estic d'acord, i que moltes de les coses que han eixit en este seminari, que eixiran en este simposi, i moltes de les coses que llegiu, teniu molta raó en queixar-vos respecte a l'estat espanyol, si em permeteu, no és una qüestió de fer una competició, és una qüestió, els valencians tenim quasi tant o més dret a queixar-nos, perquè fixen vostès la situació. El País Valencià és pobre respecte a la mitjana espanyola i contribuïs, és contribuent nat fiscalment i rep menys inversions que la mitjana de l'estat. Això Germà Bel, que no és un valencià, com saben vostès, l'ha anomenat un procés de transferència colonial de rendes. Això és el que feia el colonialisme, espoliar els pobres. Alguna cosa així passa al País Valencià. El País Valencià té, per exemple, menys treballadors públics que la mitjana de l'Estat, cosa que compartís en Catalunya i en Balears, i des de luego hi ha comunitats autònomes
que es queixen molt però que tenen una situació, per exemple, Extremadura és un de cada tres treballadors en el sector privat, n'hi ha un de públic. El País Valencià ha apostat, i després insistirem més en la qüestió de l'Estat, per un model productiu que s'ha vist, jo crec, molt erroni. Per fer-ho molt simplificat, ha apostat en excés per la rajola, per la construcció i pel turisme, i això ha tingut conseqüències, ha desindustrialitzat el país, no s'ha apostat per un sector servicis avançat, pensant que clar, tenim molts quilòmetres de costa, tenim moltes hores de sol a l'any i ha tingut un problema la productivitat. La productivitat laboral del País Valencià és inferior a la mitjana europea i a la mitjana estatal. Si, per exemple, ens fixem en aquesta gràfica, en un sector fonamental, els treballadors que treballen en sectors tecnològics, veiem novament que és Madrid l'única comunitat autònoma, que la veu molt més destacada, que té entre un 5 i un 8% dels seus treballadors treballen en sectors tecnològics. Al País Valencià, que ara no tenim ni televisió i ràdio públiques, quasi tot el que consumim ve de Madrid i en Madrid se concentra en un dels estats que alguns afirmen en tota la barra que és dels més descentralitzats del planeta, això està escrit, pues concentra una gran activitat en el sector de les tecnologies i en el sector de les comunicacions molt importants. I el País Valencià està per davall de la mitjana. Bueno, hi ha altres coses. Aniré ràpid, renda dels treballadors per davall de la mitjana espanyola, i he posat la dada precisament d'aposta de 2008 perquè no se culpe a la crisi està sent molt dura, però venia d'abans aquesta situació i altres factors que després, si voleu, podem introduir en més detall. ¿Vale? Un grandíssim atur juvenil, el País Valencià superior al 30%, una formació mitjana inferior a la mitjana espanyola, amb un fracàs escolar superior, cosa que passava també amb les Illes Balears, amb el boom de la construcció, molts joves deixaren d'estudiar, i això ha sigut dramàtic, molts joves que en un moment determinat podien guanyar molts diners i ara estan en l'atur i sense una formació escaient per al mercat laboral del segle XXI. Ahí tenen algunes de les qüestions, i el fracàs escolar al País Valencià és particularment elevadíssim. És un dels drames, és cert que està començant a baixar, producte que la crisi ha estat molt important, però veuen, en general, tota la península ibèrica està en zona roja, molt lluny de l'objectiu. La Unió Europea s'ha marcat uns objectius que jo crec que no se van aconseguir, de que el fracàs escolar, que s'entén que aquelles persones de 18 a 24 anys que no estudien ni treballen, pues que sigui inferior al 10%, i això evidentment crec que no se va aconseguir. Molt bé, menys poles universitària que la mitjana, i anem a veure el que dia de l'estat espanyol, com tracta els valencians. Mireu, els valencians tenen menys hospitals que la mitjana espanyola, tot i ser més pobres, menys metges a tots els nivells que la mitjana espanyola, tenen menys, crec que ho he dit, llits hospitalaris, per exemple, hi teniu la dada, 2,51 per cada 1.000 habitants i 3,36 a Espanya, etc. País Valencià, la unitat subestatal amb menys llits d'hospital per habitant. Això no són les notícies dels mitjans de comunicació estatals, però objectivament és així. De vegades és lo de l'aeroport de Castelló, però aquestes coses no hi són. L'esperança de vida, que és un indicador que marca normalment a veure molt en la renda i en altres factors, l'esperança de vida dels valencians de mitjana és quasi dos anys inferior a la dels madrilenys, el qual també és un indicador d'això que els estic explicant. Un tema dramàtic, pel model productiu dels partits d'àmbit estatal que han governat la Generalitat, lo poc que s'ha invertit en recerca, desenvolupament i innovació. El País Valencià, en números redons, invertís només un de cada 100 euros en I+D+I, per davall de la mitjana espanyola, que és una mitjana, per cert, molt baixa. Això ha tingut unes conseqüències molt importants. L'estat espanyol invertís al País Valencià, tot i que ja dic que és quasi l'11% de la població, només el 7,4% del total d'inversió en recerca, i com a dada curiosa per a que vegem
el nivell de centralisme de l'Estat espanyol, Madrid, tot i que té el 13, la comunitat me refereix, el 13,75% de la població concentra més de 1 de cada 4 investigadors del total de l'Estat. Molt bé. Hi ha algunes qüestions que s'interessen particularment a valencians i catalans. Si estudiem un poc de demografia, l'eix mediterrani és un contínuum urbà. Ahí tenen un mapa que més o menys ho indica, com poden veure l'eix mediterrani, les zones en blaves són de més concentració poblacional, i ser eix humà molt important, el País Valencià, Catalunya i Balears concentren més o menys, número redon, la tercera part de la població de l'Estat i la tercera part de la riquesa, un poquet més de la tercera part de la riquesa de l'Estat, té una situació d'infraestructures molt deficient. Des de València a Madrid se pot anar en tren en una hora i València a Barcelona, que té la mateixa distància, costa 3 hores. Avui mateix he vingut en l'Euromet. Malgrat que, com ens diu Germà Bel, el volum de negocis i de mercaderies va per la costa. Això ja ho inventaren, perdoneu, ja ho inventaren els romans. La via Augusta ja la inventaren els romans, però en l'Estat espanyol s'entesta en que tot passa per Madrid, contravenint el mercat. En expressió ben trobada de Germà Bel, Espanya és un estat radial que se desentén d'un mercat distint. Ahí tenim més coses, la desatenció de l'eix mediterrani. En infraestructures ferroviàries, la ciutat de València i la ciutat de Barcelona, la segona i la tercera més poblades de l'estat, com saben, tenen un moment determinat, i si no els ho dic jo, un moment de línia única. Vol dir que en un moment determinat, quan el tren va en una direcció, s'ha d'esperar perquè passi l'altre en altra direcció. Això passa. Contràriament, se va tindre un model d'alta velocitat espanyola que connecta Madrid en totes les capitals de l'Estat, en totes les capitals de província de l'Estat. Hi ha capitals de província de l'Estat que tenen més població que la 13a ciutat del País Valencià. Ho dic perquè tinguem un poc referències que de vegades se'ns obliden. Este és un mapa que he tret d'una pàgina independentista que és el Ministeri de Foment, Ministeri de Foment espanyol, que veuen l'eix d'autopistes o autovies en groc que no es paguen i en roig que es paguen. El País Valencià i Catalunya, la APS famosa, si no recordo malament per la memòria, ho tinc en el llibre, que estem parlant de ja, la concessió fou de l'any que nasqui jo. Jo nasqui l'any 1971, 44 anys de concessió pagant. I Madrid només tenien unes vies radials que han pagat i han tingut que rescatar-les. I la eixida, el País Valencià, que ha estat un país tradicionalment exportador, el mercat europeu és la majoria del seu, el gran mercat valencià, dels valencians. I per tant, este eix no és que sigui un eix que ens interessa culturalment i políticament, que també, és que és un eix fonamental per a l'economia valenciana d'exportació. Pues l'Estat espanyol s'entesta en tindre'ns mal comunicats, a tots els nivells. Podríem posar, per exemple, l'exemple dels aeroports. El País Valencià se parla molt de l'aeroport de Castelló, que evidentment ha sigut un desastre, estic d'acord, i una inversió ruïnosa, tot i que no ha sigut l'única de l'Estat espanyol, però això no ho justifica, però té dos aeroports relativament potents, el TET en Elx i Manises, l'àrea metropolitana de València, concentra el 6,3% dels passatgers, però que rep només el 3,4% de les inversions. Madrid-Barajas, que té el 22,2% dels passatgers, molts obligats per aquesta infraestructura central que es diu AENA, concentra el 44,5% de les inversions i concentra el 50% del deute, etcètera, etcètera. I per últim, per a l'exposició, i després farem unes conclusions, està la qüestió de les balances fiscals. Espanya diu, contra Catalunya, l'excusa que utilitza contra Catalunya és la solidaritat. Diu això. D'acord, doncs si fos així, les comunitats autònomes pobres rebrien un finançament major del que recapten. Si no, no seria solidaritat. Doncs fixen vostès quines són les comunitats autònomes que reben, en verd són les que reben més que aporten i en roig les que aporten més que reben. Està per descomptat Catalunya, està Madrid, només faltaria, ara explicarem un poc el cas de Madrid, i està el següent és el País Valencià, una societat
com he dit, pobre, i després les Illes Balears. Ahí ho tenen d'una manera un poc més destacada. Hi ha un 6,32% de flux monetari del País Valencià a Catalunya. Quan el País Valencià és pobre, quan el País Valencià té un dels pitjors models de servicis socials, quan el País Valencià té el pitjor sistema sanitari segons informes independents, quan té un dels pitjors sistemes educatius, se transferís un 6,32% del seu PIB que no torna. És a dir, la situació del País Valencià és absolutament impresentable, crec jo, i no sé vostès què pensaran. De fet, ahir ho tenen un model de Germà Bel, el cas, com he explicat, del 6,4%, que suposa una transferència anual de quasi 20.000 milions d'euros. Estem parlant d'unes quantitats realment molt importants. Germà Bel, a més, ha calculat si realment l'estat espanyol fora solidari en el benentès que les comunitats autònomes que són més riques aporten més, però sense perdre posicions relatives, perquè si tu eres solidari però perds posicions respecte a uns altres, això ja no té el nom de solidaritat, sinó té un altre nom. Podríem dir-lo espoli, estafa o uns altres termes. Al País Valencià li correspondria per solidaritat del conjunt de les altres comunitats autònomes un 2,5% del PIB. Això vol dir que entre el 6,4% que ens esvaís i el 2,5% que correspondria, al País Valencià li correspondria unes transferències del 8,9% del PIB. Quasi el 10% del PIB va en un espoli anual a Madrid. Estem parlant d'unes dimensions molt importants i poc conegudes. Germà Bel, com sabeu, també analitza que el cas de Catalunya hauria d'aportar molt menys i Madrid n'hauria d'aportar més. Per tant, ahir tenim unes característiques. Madrid hauria d'aportar un 2% més de la seva renda disponible i Catalunya un 3,6% menys. És a dir, en termes absoluts, en termes de diners, Catalunya és la més espoliada, però en termes de percentatge, i no, insistim, no és per fer una competició, a mi m'agradaria que les situacions fossin d'una manera distinta, el País Valencià, les Illes Balears, encara és superior. Les Illes Balears supera el 10,8%. Avui, quan ens hem conegut i ens hem saludat, alguns diuen, bueno, el País Valencià per fi bones notícies. No? Hi ha hagut un canvi de govern. Sabeu que el País Valencià estava governant el PP, un partit, des del meu punt de vista, profundament antivalencià i anticatalanista, des de 1995, la ciutat de València des de 1991, i diu, pareix que ara hi ha un canvi. La qual cosa és certa, però el valencianisme polític ha obtingut els millors resultats en la història, és la segona força política més votada en la capital, més de 450.000 vots, això no s'havia donat en cap moment en la història, la demarcació de València ha superat el PSPB-PSOE, però ara el nou govern va tindre que lidiar en tots aquests problemes. El País Valencià té una caixa buida, un nivell d'endeutament en relació al producte interior brut en percentatge el superior de l'Estat i amb un nivell de demandes desateses molt importants. Per tant, estem en una situació que, com poden comprovar vostès, jo discrepe bastant del que va dir el senyor Francisco Camps. El País Valencià està en una situació d'emergència, necessita apostar per un nou model productiu i això no és un canvi ràpid, és un canvi que du temps, en un model de reindustrialització, d'aposta per capital humà, d'aposta per servicis avançats, de bones comunicacions amb Europa i en una conjuntura, insisteix, d'un grandíssim endeutament i un finançament clarament insuficient. Una dada més i ho deixo per al debat. El País Valencià, el que en les transferències que li dona el govern de Madrid, el govern espanyol, a la Generalitat, en això no pot pagar ni l'assistència sanitària i educativa que tenim, que és, insistís, inferior a la mitjana estatal en inversió. Per tant, en aquesta situació no n'hi ha diners per a poder fer una aposta per un model productiu diferent, no n'hi ha diners per atendre als pobres, no hi ha diners per atendre els joves. Sabeu que hi ha un cert exili al País Valencià. Una part molt important dels nostres joves llicenciats són professors a molts instituts de Catalunya i de les Illes Balears, com sabeu.
i molts joves valencians tenen dificultats davant d'aquest model productiu i aquest model polític. Per tant, aquests 40 anys ens fa fer un balanç molt, dissortadament, molt negatiu. A mi m'encantaria, com a valencià, dir-los una altra qüestió, m'encantaria, tot i que també és veritat que la societat valenciana té una gran capacitat d'innovació i una gran capacitat, una societat civil relativament rica, que, de la qual pot eixir una certa esperança. Estos 40 anys d'últims de democràcia, per al País Valencià, l'estat espanyol que s'ha configurat, no ha estat un bon negoci, sota el meu punt de vista. Moltes gràcies. Un moment, que marcarem una mica les normes, és que la Badeu se n'ha d'anar i com que portem mitja hora de retard, perquè tot s'ha allargat una mica, farem 10 minuts de preguntes i com a mínim ell se n'ha d'anar, perquè si no, no arribarà a l'aeroport. Tenim preguntes endavant, eh? Tres preguntes, de moment. Que vostè ve molt ben preparat amb tots els temes del sistema de València, que aquí jo concretament desconeixo, però jo li vaig fer una pregunta. Vostè, que ve de València i es queixa de l'estat espanyol, s'ha preocupat mai de pensar que els catalans estem en igualtat que vostès? S'han preguntat els valencians, pregunto jo, quin sistema han tingut vostès de política? Política de govern, el PP, durant quant temps han tingut? I la, amb perdó de l'alcaldessa, l'han votat, no sé si 7 o 8 vegades seguides. Hi ha hagut una sèrie de poders que ningú s'ha donat compte, que els bitllets desapareixien. Vostès queixen que no hi ha hospitals, que no tenen sales, i la gent no ha sortit al carrer, com aquí a Catalunya, a protestar. Vaja, que jo hagi vist pel cert. La tele catalana es veia a València. Qui l'ha tret, aquesta tele? Ningú ha protestat? I si han protestat, potser no han protestat prou. Cuidado. Jo reconec també aquest cas. Jo tinc amistats i famílies de València. I a vegades vinc a tallar i dic, cony, dic, esteu aquí i assentats, una bona paella i es despreocupeu políticament. Hi ha que mullar-se una mica. Perquè vostè és un clàssic de que qui no plora no mama. I nosaltres estem plorant i ens deixem de mamar perquè no toquem un ral. I paguem tots els catalans, això. I tots aquests bitllets que s'han portat els polítics i tot aquest dèficit bancari ho estem pagant nosaltres, tots els catalans, catalans i espanyols. I no hi ha dret. I ara hi ha un moment a Catalunya que hem vist el detall de canviar la política. Sembla ser que s'han ajuntat uns catalans, o bueno, un sistema que admet a Catalunya, però és que fins ara el govern que ha dit divide i venceràs, us han donat una autonomia. Jo recordo l'idioma, quan van fer la Constitució, que han fet 4 idiomes aquí a Espanya. Els senyors, el basco, els catalans, el castellà i el valencià. Jo em vaig quedar parat de que el valencià fos un idioma. Tota la vida, quan hi he estat, jo tinc 90 anys, que a mi em deien que el català no era un idioma. Per l'amor de Déu, en una escola, en unes biblioteques, en uns anys, tota la vida, en un idioma, que s'ha parlat més de 7 milions de persones, no teníem idioma. El valencià, jo crec que forma part del català, l'han volgut separar, perquè han dit, divide i venceràs. Vostès han fet una institució de l'idioma català. Jo no ho entenia tampoc, la meva cultura potser no arriba a aquest extrem. I el que vostè m'explica ara resulta que es queixen... S'entén, eh? S'entén la pregunta. Que pugui contestar, perdó, que hi ha més persones, no, més preguntes i estic patint. Ja parlem tots dos. Sí, gràcies per la intervenció. Jo entenc que costa d'entendre. De vegades als propis valencians ens costa entendre el País Valencià. Jo l'únic que li puc dir és que jo a estos senyors jo no els he votat, no soc de la part dels valencians responsable d'això. Però tinc a vostè en compte una qüestió. El País Valencià, dissortadament, ha tingut una estructura comunicativa molt centralista, ha tingut unes institucions molt recents i molt febles, un valencianisme polític ha estat extraparlamentari durant molt de temps, i tot això explica una sèrie de coses. No?
semblava que València anava molt bé en un discurs que repetien molts mitjans de València i per cert alguns de Barcelona, com La Vanguardia, que deien que València anava tot tren, i no em feu dir noms de periodistes, i això efectivament ha estat un error. Jo la meva obligació com a professor, com a sociòleg, és ser crític amb el que ha passat a la societat, i jo lamente, i evidentment, igual no ho he dit en suficient claredat, els valencians tenim responsabilitat en el que ha passat, sense dubte. Però també volia contextualitzar-lo perquè no ha estat només la corrupció, també ha estat un model que l'Estat ha promogut. Per exemple, la corrupció ha estat molt associada a la construcció, al tauler. I aquest model s'ha fet gràcies a una normativa estatal que ha permès una sèrie de coses. Per tant, evidentment tenim una responsabilitat, s'ha protestat però no el suficient, però jo crec que, torno a insistir en la meva tesi, l'Estat espanyol ha desatès una economia tradicionalment productiva i exportadora com la valenciana amb resultats dramàtics. Puc parlar? Sí, endavant. Pel senyor Altafai. Alguna vegada Europa ha reconegut oficialment que Catalunya és una nació o els hi fa por? Fa por de Madrid. No sé si els hi fa, suposo que sí que els deu fer por, però en qualsevol cas no hi ha hagut mai aquest reconeixement. Tampoc se li ha demanat explícitament. Bàsicament el que diuen les institucions i la Comissió Europea en particular, que és la institució que és la guardiana dels tractats, per així dir-ho, és que aquesta és una qüestió interna. L'organització, l'estructura de l'Estat és una qüestió interna de l'Estat espanyol i no hi han entrat mai i s'amaguen darrere d'aquesta qüestió. Ells diuen que, per exemple, sobre el futur polític de Catalunya i l'encaix a la Unió Europea, sobre aquesta qüestió no s'hi poden pronunciar si no hi ha una demanda explícita d'un estat membre. D'un estat membre vol dir no només de l'estat membre de referència a l'espanyol, podria ser un altre estat membre. On es pot imaginar un cas hipotètic en què doncs, un grup d'estats membres en un moment determinat, en una situació de tensió, poguessin demanar a la Comissió Europea que fes un informe sobre aquest encaix, anant més enllà de la qüestió de la llengua i de la nació. Però no hi ha hagut aquest reconeixement, no el preveig tampoc a curt termini. No ens en sortirem. No ens en sortirem, sí que ens en sortirem. A veure, hi ha una cosa que volia remarcar, i és que, ho he dit abans, la construcció europea està basada en una... És una construcció dinàmica i és un procés d'adaptació permanent en què preval el pragmatisme, la realpolitik, en oposició al que havia estat la història europea fins a la Segona Guerra Mundial. Adaptació de tot tipus. Les fronteres d'Europa han canviat contínuament. Evidentment, amb la fi de la Guerra Freda va haver-hi una acceleració en aquest sentit. Avui, quan un mira al voltant de la taula dels estats membres, dels 28 estats membres, i troba doncs, Letònia, Estònia, Lituània, Croàcia, Eslovènia, txecs i eslovacs separats, una Alemanya reunificada, això 30 anys, fa 30 anys no era així, fa 25-30 anys. És a dir, és una construcció dinàmica que s'adapta i té una capacitat, és un motor de transformació i d'adaptació. És a dir, integra el canvi, integra la diferència i adapta la seva estructura. Anem a qüestions més recents, més d'un altre ordre, no de fronteres. La crisi financera, econòmica i del deute d'aquests darrers anys. Jo quan vaig començar a treballar en aquests temes, el 2010, va ser quan va esclatar la crisi del deute a Grècia primer, després Portugal, Espanya, Irlanda, etc. Hi havia tota una sèrie de coses que no es podien fer. No es podien fer ni jurídicament, ni tampoc hi havia la voluntat política per fer-les, no hi havia els diners per fer-ho. Bàsicament no es podien rescatar països. Això era un negoci de l'FMI. Doncs bé, es va canviar la base jurídica, es van trobar els diners, es va reunir amb molts esforços la voluntat política per fer això i van haver-hi rescats de països, cosa que no va ser gens fàcil ni evident. Per què ho dic això? Perquè no hem de tenir aquesta visió estàtica de la Unió Europea, perquè és exactament el contrari, és una visió dinàmica, és d'adaptació, i en el cas de que hi hagi un canvi polític perquè els ciutadans de Catalunya així s'expressen el 27 de setembre, el tema
esdevindrà un tema europeu, forçosament, i per tant doncs, hi haurà pressions que al principi seran discretes, bilaterals, graduals, poden venir de parlaments nacionals, ja comença a succeir això, a Dinamarca, a Irlanda i d'altres segurament seguiran, i després poden ser a nivell, al nivell més alt, fins i tot perquè hi hagi una negociació política entre Catalunya i Espanya, per començar, però també amb la Unió Europea. I aquí és on la Unió Europea pot jugar un paper per acompanyar aquesta negociació o fins i tot, eventualment, de mediació si s'escaigués. Per tant, no seria tan pessimista com apuntava vostè. Aquí hi ha una pregunta i allà n'hi ha una altra. Aquí davant, sisplau, aquí, de la Eva Serra. Primer, preguntar en el cas del País Valencià. L'empresari del moble ha desaparegut o no ha desaparegut? I després l'empresari de la rajola, fins a quin punt viu de la construcció i ha estat en crisi? I aquesta gent políticament què pensen? Això per una banda. I pel que fa a Europa, passejant-se pels corredors d'aquestes institucions europees, no hi ha cap cervell que digui això de l'estat-nació està en crisi? A veure, els sectors tradicionals valencians, no sols el moble, sinó el joguet i alguns altres, el calcer i alguns altres, no han sabut adaptar-se bé a la globalització. I no ho han fet en part perquè no s'ha invertit lo suficient per a millorar en qualitat i imatge, perquè no pots competir en el mercat actual en el preu d'una hora d'un treballador xinès. Només en salaris no se pot competir en el mercat actual. I el País Valencià, i connecte en la següent cosa que vostè me preguntava, ha tingut el que els economistes diuen quan ha invertit tant en construcció un alt cost d'oportunitat. Tu quan tens 100 euros, si tu invertisses molt en un sector que te dona molts diners a curt termini, perquè s'han fet molts diners, se revaloritzava el preu del sol a una barbaritat galopant en mesos, se deixava d'invertir en altres qüestions. Què ha passat? Que quan ha vingut la crisi, al País Valencià la crisi ha estat d'una dimensió molt gran. Però què ha ocorregut? Que entre empresaris, una part important dels empresaris de la construcció i el poder polític de primer de Saplana i les caixes d'estalvi, Bancaixa i la CAM, han estat molt compenetrats en un negoci d'uns pocs i això ha suposat una ruïna molt important i una crisi que se tardarà molt en eixir. Per tant, la situació objectivament, me sap mal dir-ho, però és molt complicada, producte d'aixes errades molt importants. I el País Valencià ara, per exemple, no té estructura financera. Una part de l'estructura financera està en mans d'ara de Catalunya, precisament, com saben, la CAM pertany ara al Banc Sabadell i el Banc de València pertany a la Caixa. I en canvi han deixat que Bankia funcioni. En lloc d'haver fet una aposta, si hagueren sumat el CAM i la Banc i Bankia, s'haguera convertit en volum de negocis en la segona caixa d'estalvis de l'Estat. Curtedat de mires, dependència política de Madrid i errors que se paguen càrcel. Farem les dues últimes preguntes, una allà i posteriorment allà. Ah, perdó. I no, contestar aquesta... Molt breument, dir-vos que sí, hi ha una percepció de crisi de l'estat-nació des de fa temps. Per crisi de l'estat-nació, tant per dalt com per baix. Per dalt, a nivell supraestatal, és a dir, a mida que hi ha hagut cessió de sobirania a les institucions europees, ha estat cada cop més evident. Aquesta darrera crisi, de fet, s'ha respost en gran part també cedint encara més sobirania a aquestes institucions europees. Tot el nou sistema de govern econòmic, de vigilància econòmica des de Brussel·les, doncs això és una cessió de sobirania sobre la qual hi ha hagut molt poc debat democràtic, per cert, ho vull remarcar. A vegades susciten més debat, hi ha més polèmica, les reclamacions molt puntuals, sectorials, mínimes, diria jo, d'una comunitat autònoma, l'estat espanyol, que la cessió de sobirania que s'ha fet cap a Brussel·les arran d'aquesta crisi. La troika, els homes de negre, en fi, això us ho diu algú que ha treballat amb els homes de negre aquests darrers anys, també, per cert. Això s'ha fet en la urgència, sense el necessari debat democràtic,
i en aquí hi ha hagut poc debat. Hi ha més debat, en canvi, quan el president Mas intentava doncs, reclamar un nou pacte fiscal, per exemple. És bastant curiós. Sí, hi ha aquesta percepció, a més, accentuada per la globalització mundial i és evident que prevaldre en aquesta globalització no es fa reduint els estàndards socials, els drets socials o els costos de producció, els costos laborals en particulars, s'ha de fer basat precisament doncs, en més Unió Europea, amb l'excel·lència, amb innovació, és aquí on hem de fer la diferència, és l'únic que la podem fer, amb energia i matèries primes no en tenim. No tenim costos laborals, estàndards socials, estem molt pel damunt i les nostres poblacions ens diuen clarament que no els volen abaixar. Per tant, si hem de competir, ha de ser compartint sobirania i això en detriment, efectivament, de l'Estat-nació. Jo també volia fer un parell de preguntes, una a cada ponent. El senyor Altafaj, aquest dinamisme característic de la Unió Europea que vostè es referia i aquesta cessió de competències que han anat fent des dels estats cap al Parlament Europeu, ens permet plantejar avui dia com a possible en una futura evolució de la Unió Europea recuperar la vella idea de l'Europa de les Nacions, que en el seu origen havia inspirat, ens havia, com s'ha dit avui en els catalans, il·lusionat la idea d'incorporar-nos a Europa allà on podríem trobar justament el reconeixement que reclamem. És possible, avui dia, té sentit plantejar aquesta idea avui dia en una hipotètica evolució de la Unió Europea? I al senyor Flor li volia preguntar, faig les dues preguntes així ja puc anirem més ràpid, tenint en compte que el País Valencià ha estat governat des de l'inici d'aquest estat autonòmic pels dos grans partits espanyols, com s'entén o com s'interpreta o com es veu des del País Valencià aquest, així com a Catalunya, la reivindicació nacional ens permet entendre, entre cometes, el perquè de la nostra reivindicació, de la nostra reclamació o de l'espoli que estem patint. Com s'explica que, havent estat governat el País Valencià només pels dos grans partits espanyols, s'hagi produït també un procés, una situació d'expoli i de subdesenvolupament o de no desenvolupament com hauria d'haver estat desitjable, tenint en compte que aquí no hi ha hagut una reivindicació nacional al País Valencià com sí que hi és a Catalunya? Gràcies. Sobre la primera, bé, hi ha molta sensibilitat respecte al concepte d'una Europa de les Nacions aquí. El que és important és remarcar des de Catalunya en particular la voluntat de construir una unió de nacions europees compromeses amb aquesta dinàmica de compartir sobirania a nivell europeu. A Europa de les Nacions, en alguns estats, quan s'introdueix aquesta idea en el debat, desperta molts fantasmes del passat. Si vostè parla ara d'Europa de les Nacions a Hongria, bé, la nació húngara s'estén a tota una sèrie d'estats que no són només l'estat húngar actual, sinó al voltant. Per tant, hem d'anar molt al tanto amb l'utilització i la generalització, diria jo, d'aquest tipus de conceptes. El que no vol dir reivindicar que Catalunya és una nació, però és una nació europea, europeista, compromesa amb Europa. La nostra voluntat no és aixecar fronteres, és compartir un espai, però defensant, preservant la nació catalana en tot el que comporta. Per tant, aquí generalitzar aquest debat és difícil si no es fa completant-ho amb aquesta construcció més complexa que és Europa, que és en la que ens hem d'inscriure, que és la nostra família política. Perquè de moviments nacionalistes n'hi ha de molts tipus a Europa. El Front Nacional Francès és un moviment nacionalista també al cap i a la fi. Com ho era l'FPO del senyor Haider en el seu temps, aquí hem de ser més rigorosos en el plantejament. Nosaltres defensem a Catalunya com a nació dins d'una Europa oberta, d'aquesta Europa de la diversitat que li deia abans, respectuosa i a més que té una agenda estratègica que passa per construir aquesta Europa. Sí, primer volia dir un xicotet matís. El País Valencià ha compartit en Catalunya i en el territori de la Corona d'Aragó tota una sèrie de processos, Si vosaltres tinguereu el 1714, nosaltres tinguerem 1707, 7 anys abans, en la destrucció de ciutats i crema de ciutats com Xàtiva, València i altres,
en la, la desaparició por justo derecho de conquista en el decreto de Nueva Planta de las estructuras políticas del Reino de Valencia y siempre ha habido una tradición minoritaria, amagada y poco coneguda de reivindicación. Yo voy a recordar, si el catalanismo es una ideología, sorgís a finales del siglo XIX, al País Valencià, el valencianisme, també a finals del segle XIX, principis del XX, comença a haver reivindicacions valencianistes o nacionalistes valencianes, el que passa que, a diferència de Catalunya, minoritàries, no han aconseguit el consenso socials majoritaris. En aquesta matització, la pregunta com és possible l'espoli? Però clar, és que vaig a contestar una pregunta. A qui van espoliar, si no? És a dir, a Extremadura van espoliar-la, a Canàries van espoliar-la. El País Valencià, insistís, malgrat la crisi, és una economia en termes de PIB potent, menor que la de Catalunya, però potent. I si Madrid, l'elit extractiva madrilenya, les empreses de l'IBEX 36 volen continuar fent diners, on van anar a fer diners? En tots els respectes, a la Rioja, a... Clar, l'eix mediterrani se concentra, insistís, si sumem Catalunya, País Valencià i les Illes Balears, insistís, per a fer-nos una idea, una tercera part de la població de l'Estat, més d'una tercera part del conjunt de la riquesa de l'Estat, la segona llengua més important després del castellà, l'espai bascòfon o l'espai gallegòfon, no, tots els respectes, i altres no tenen ni punt de comparació en el nombre de parlants. País Valencià són 5 milions de persones, Catalunya en són més de 7. A Madrid li interessa molt que ens dividim entre valencians i catalans i entre valencians, no? Perquè el pes econòmic i el pes social tradicionalment no ha estat en el centre polític. I el centre polític ha buscat el que han buscat altres, el divide't impera, i el cas del País Valencià jo crec que és molt, molt significatiu. Per tant, efectivament, no n'hi ha espoli perquè hi ha una reivindicació política majoritària, sinó n'hi ha una situació d'injustícia o tracte fiscal negatiu perquè necessiten treure els diners d'algun lloc per a concentrar inversions a Madrid, crec jo. L'última pregunta. Sí, jo volia preguntar al senyor Altafaj la misma línia del que s'ha estat parlant. Hi ha estats que volen dintre d'Europa tenen els mateixos problemes que poden presentar Espanya, diguem-ne, que pot dividir-se en dos països. Com reaccionaran aquests altres estats? Com Itàlia o França o altres estats que puguin tindre el mateix problema que Espanya. Sí, nosaltres diem que Espanya s'oposarà, però altres països també. Jo ho veig a vostè molt, molt optimista, però els altres països què diran? Fins ara, fixi's vostè que han dit ben poc. S'ha dit abans, de fet, tant les institucions europees, sobretot, han dit ben poc, i els altres estats han dit ben poc. Han dit que era un afer intern i han fet una mica serveis mínims de solidaritat amb l'estat espanyol. Aquesta solidaritat que parlàvem entre estats, és un club d'estats, com dèiem, la Unió Europea, essencialment, no només, però essencialment, però han fet una mica serveis mínims per la gran decepció d'alguns actors a Madrid. Fa poc llegia un pamflet que es va editar des de l'Elcano, l'Institut Real Elcano, d'un professor de dret constitucional de la Universitat del País Basc, lamentant-se d'aquesta manca de suport més actiu per part de les institucions europees, per suport, evidentment, a la posició del govern espanyol, a la diplomàcia espanyola. Per tant, fins ara han estat molt prudents. És cert que això que vostè diu és una variable important que tenen en compte alguns estats membres que poden tenir de tant en tant doncs, reivindicacions potents des de nacionalitats històriques. Altres no és pas el cas. En el Regne Unit, per començar, sempre ha assumit la seva plurinacionalitat.
The Four Nations, les quatre nacions. I l'ha gestionat, en, tot això s'ha de reconèixer, el senyor Cameron, d'una forma honorable, d'una forma coherent amb la, el que ha estat els principis de la democràcia britànica. Malgrat la, la història a vegades violenta, bé, el que van fer en el cas escocès és un exemple de com es poden resoldre aquestes tensions. Va ser una aposta arriscada per part del senyor Cameron, li va sortir bé, si més no en un primer temps, li ha sortit bé. Per tant, el fet de que hi hagi aquesta component plurinacional de tensions no vol dir que s'hagi d'actuar sempre d'una forma negativa respecte d'això. Hi ha un principi no escrit, que és el de no interferència en els afers interns dels teus socis, però més enllà d'això, com us deia, tant les institucions europees com la majoria d'estats membres han fet serveis mínims, quan no han, han donat missatges subtils per animar que hi hagués un cert diàleg polític, perquè els costa molt d'entendre, i això jo ho he viscut a Brussel·les dins de les institucions europees, perquè m'ho comentaven molt sovint, no entenen per què aquesta situació, com diuen, el govern espanyol l'ha gestionat d'aquesta manera. Com hi ha hagut aquesta manca de política, com deia abans, en P majúscula? Com s'ho ha muntat tan malament, per dir-ho així d'una forma més col·loquial, i no ho han gestionat d'alguna manera, fent algunes concessions, per exemple, en termes de balances fiscals, d'infraestructures, com, al contrari, han reaccionat d'una forma molt autoritària, negant que sigui fins i tot un problema polític, judicialitzant aquesta qüestió i fins i tot doncs, exacerbant a vegades la frustració de la gent d'aquest país. Això, a més, amb un referent històric, que és que Catalunya, des de la transició, ara que estem parlant d'aquests 40 anys, si s'ha distingut per alguna cosa, és aquesta voluntat de contribuir a la governabilitat del país, a la modernització del país, a la integració europea del, de, del país, amb molt bona fe, a vegades d'una forma una mica fins i tot naïf, innocent, i tot això ha estat malbaratat per part de les institucions de l'Estat espanyol, no només el govern, i han apostat per exacerbar aquestes tensions, perquè potser pel que dèiem abans, que mai ens han vist com un interlocutor al mateix nivell. S'ha plantejat en termes de submissió més que de diàleg polític. Moltes gràcies a tothom. Bona nit.